Som gent de la ceba. Benvinguts a la Sabeta. M'espanta la idea. Bon vespre! Com esteu, ceballots i ceballotes? Bon estiu a tothom! Estem aquí per celebrar que ja s'ha acabat tot. Ja podem gaudir de 3 mesos de vacances sense interrupcions. Està bé, no? Jo vacances no gaire. Bueno, no us queixeu tant. Aquí l'únic que no treballa ets tu, Grau. Al tanto, avui la Sabeta arribem en el número 13, o 12 més 1, com diuen els supersticiosos. Aquí no ho som, per tant ens la suda. Número 13. Avui som el podcast més escoltat de Cal Embrut, que no és un poble com a tal, però en aquests dies sembla un poble. Bueno, o una ciutat. Al tanto, perquè avui ens movem fins a la localitat de Menorca, una illa que més enllà de platges boniques i dels anuncis d'Estrella Damm, no té res més que guiris i estudiants que acaben batxillerat. El lloc en concret d'on parlem avui és un microclima que es crea a l'estiu en una de les cales de Ciutadella. Un tros de pedra al costat del marc, que mireu que bonica que lluïa aquest matí, com hi hem anat a fer la foto a les 6 del matí quan sortia el sol. Està maco, eh? La marca d'aigua l'hem ficat nosaltres. Sí, no, sí. També. Això és Vall la Sabeta, que ningú robi. Al tanto, avui aquesta i la resta de cales de Menorca estan inundada per una marea de guiris, hippies i pijos que abans d'ahir van saber que havien suspès la cele i almenys volen tenir l'alegria de tirar-se des de la pedra més alta fent dos mortals enrere i un tirabuixó abans de tocar l'aigua com si fos la Red Bull. N'hi ha uns que es carden un planxasso maco, també? Com sí. Aquest que havia un pantalla, que després de tirar-se va anar directe a l'hospital. És en Jupe, aquest, eh? Sí, hòstia, és que sembla que l'hagin carregat un Photoshop. No se'n posi aquest, no? Sí, que veig, sí. Ah, sí. Un lloc molt maco, però que al tanto que les fotis no us enganyin, perquè quan hi arribes te n'adones que no tens lloc per caminar, no tens lloc per posar la tovallola, tot fa pudor, i l'aigua, tanto perquè ja no és transparent, sinó que és d'un color... grisol? Marronós. Que dubtes una mica d'on ha arribat aquell color. A part d'això, tothom, qui més qui menys, té alguna experiència en aquest lloc paradisíac. En concret, nosaltres quan hi vam anar hem d'explicar una anècdota que li va passar al senyor Albert Puigdevall. Qui no el conegui i no té l'honor de conèixer-lo, doncs no sap el que es perd. I tenim un podcast gravat també. La Sabeta 4. Tenim la Sabeta amb l'Albert Puigdevall. Sabeta 4 amb l'Albert. Al tanto, l'Albert Puigdevall no va ser ni més ni menys d'un d'aquests machitos que es volien tirar des de la pedra més alta de la cala. Ell s'ha de dir que no ho veia del tot clar, perquè tenia dubtes, però des de baix tenia un club de fans fèrrim que l'animava, Llavors va dir, va, aquesta és la meva, si no ho faig avui no ho faré mai. Què va passar? Va saltar, el vol, bueno, més o menys pot ser una mica com el que veieu a l'imatge. Ara, quan va tocar l'aigua va cardar un santíssim planxasso que va ressonar tota la cala i quan va sortir de l'aigua hi va haver-hi aplaudiments de la gent, que el felicitaven per la santíssima merda que acabava. Hombre, soldado caído. Es va fotre un bon ruedo vermell, però l'Albert, somrient i una mica dolorit, tu, va anar cap a la tovallola com un campió, una palmadita a l'esquena i una mica de moal. I ja està, l'Albert es va seguir curant i aquesta és la seva gran experiència. No sé quina experiència teniu d'aquest lloc, però dubte que més enllà de les fotos i de que hi ha tanta gent o més com la que veieu avui a la imatge, és un lloc on aquests dies s'hi reuneix molta gent i s'hi congrega per celebrar una mica l'arribada de l'estiu. Sí. Tio, no. T'ho he explicat allò de les meduses, eh? Quines meduses? Cuidado que hi ha meduses històries. Però això no és a Cal Embrut, avui estem a Cal Embrut. Vale, perdó. Què li passa a la cele? Ah, sí, també, quan van donar la cele estàvem a Cal Embrut, gràcies per l'aportació pública. No m'agradaria parlar d'aquest tema. No, que no? Que em podem soltar? Bueno, més enllà d'això, què us sembla Cal Embrut? Un lloc espectacular. Sí? Hosti, jo vaig trobar prou maco, com a menys. Creieu, creieu que en directe és més, menys o és igual? Menys, és molt menys. Menys. És menys. És molt menys, però això, l'alçada d'aquest... Sabeta. Preu-me Sabeta. Si hem de començar així tot el programa, és igual. No, Josep, més tard. L'alçada d'aquest cas, Albert... Tio, m'ho tirat ara. Una pedra des de 24 metres. El tanto, M'estic inventant la xifra. M'hi vas tirar, 24 metres, m'estic inventant la xifra. A mi em va fer por. I era molt quan t'hi tiraves, es sentia com si vegis el Red Bull Stratos. Era, saps quan es tira en falete en el programa aquell? Sí, és aquesta, la sensació és aquesta. És increïble. Vale, gent, va, anem a puntuar el poble de Cal Embrut. És un poble. Qui vol començar? Vale. Adrià? Pues jo li diria un 7,5, 8. Un 8 al final. Bueno. Ara, Cal Embrut, sí, és en plan... Les branes... Eren rares, no? Les branes plan, i tenen les... Sí, sí, no sé, és aquelles que fan en creu. Ja,
Cal Embrut, i és com un lloc de peregrinatge, sincerament. Quan acabes la selectivitat vas allà i és com qui fa, jo què sé, qui se'n va a la Corunya a fer el Camino de Santiago, doncs qui acaba la CL se'n va allà. Li posaria un 6.5. A mi la veritat és que vaig trobar cales de Menorca més boniques que aquella, em va deixar una mica un 6, va. Jo crec que s'ha ficat males notes perquè vam anar-hi un moment on estava pata de nens. Sí, però és que ni, clar, tothom hi va en aquell moment. Ja, això és veritat. Però crec que si no hi hagués gent, és un 8,73, però quan hi ha gent baixa a 7,24. Vale. Josep? És un 4 com una casa. Som crítics. Espera, espera, què dius? Som una mica crítics. 7,24. Va, en Josep avui que ha fet els 10. Després ve un poble del mitjà Catalunya. Mentre en Josep està calculant la mitjana, el tanto perquè avui estem a la piscina municipal de Cal Embrut, que ens l'han deixat per fer el programa. Sí. Estem a Menorca i, bueno, home, està bé, eh? Vull dir que al costat hi ha la cala i nosaltres estem molt més tranquils. Aquí, ja, en Brut. I també hi ha el gos del senyor Embrut. Sí, sí, que si no calla l'haurem de... La nota final és... És que clar, com que has ficat un puto 20... Pujo de mitjana. Com que has ficat un puto 24 allà, has ficat... Ara hi ha 40 decimals aquí. 6,248. Molt bé. 6,248. Aplaudiment per Cal Embrut. Crec que està a l'últim lloc, eh? Cal Embrut. Sí, crec que és més baix que Gallifa i Gallifa era una santa... Molt bé, doncs ja ho tenim, lo de Cal Embrut. Tanquem aquesta introducció de la sabeta 13. Avui a migdia, nois, fa més d'un mes i mig que no fem sabeta. Com és això? Hi ha hagut exàmens. Us han anat bé? Universitat, treballa, feina... Us han anat bé o esteu tristos? Podríem haver anat millor. Jo encara no sé les notes. No. Tothom... O sigui, si una nota l'he provat, però vosaltres no. Molt. Bueno, la valoració és prou positiva. Sí, a sobre. No. Arribem contents. No gaire. Sant Joan va anar bé? Sí. Petards. Sant Joan és avui. La Revetlla. La Revetlla, bueno, Sant Joan és avui. Felicitats a tots els Joan, Joanes, Jan, Janes... Joan! I derivats que ens escolten. Hi ha més derivats? Jan Lluc. Josefat. Joan Lluís. Clar, Josefat no és Joan, no? Joan Ernest. Joan Maria. No, Josefat no. Joanico. Atenció, Joni. Gent, perquè avui estrenem el setup d'estiu, eh? La sabeta Splash. Splash. La sabeta Splash, Splash. No podries haver agafat un nom més cutre, tio. La sabeta Splash. La sabeta Splash. Atenció, perquè avui comencem la sabeta dient ja una notícia que ens tenim moltes ganes, que és aquest mes i mig que hem perdut el recuperarem, perquè intentarem fer dos programes al mes. Intentarem. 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 Estem d'acord. Perquè com que tenim més dies, mirarem de buscar horaris. O si no, doncs, si el juliol en fem un, poder l'agost en fem tres. Splash. De totes maneres, tothom que se n'enteri, que ens segueixi, i així se n'enterarà. Sí. Al tanto, també hem de dir, avui a la sabeta tenim lo de sempre, us podeu subscriure al nostre canal de Twitch, i cada subscripció heu de dir qui es menjarà un santíssim tall de ceba que tenim aquí darrere. Que no il·lusiona gaire. Splash. Què és Splash? La ceba també... La ceba Splash. Era ceba de Figueres, abans era de Figueres, aquesta és versió Splash. Versió Splash. Són molt millor que les últim dia. Passada per aigua. I, bueno, al final no sabem si... Si hi haurà sorpresa o no hi haurà sorpresa. Aquest sabeta i no ha explotat. S'ha de ser cutre, eh? No pot haver una sabeta, nano. Bueno, nois. Sabeta. Molt contents. Jo estic molt content de la sabeta d'estiu, eh? Sí, estem una mica ressecosos, poder, però no passa res. Jo, no. Estem perfectes. No estem ressecosos. Jo no estic ressecosos. Jo tinc molta sort. La gent del xat com està? Està bé o no? Esteu ressecosos? Esteu ressecosos. Alcohol zero. Suposo que si hi ha gent de Menorca que ens estigui mirant, que segur que sí. Sí, què tal? Deixeu-nos l'opinió de Cal Embrut als comentaris. Quina Cal Embrut és millor? Dit això, va, anem a començar una mica la tertúlia i jo tinc aquí apuntat que en Jordi ens parlarà una cosa que va dir l'Adrià. L'Adrià, a l'última sabeta d'Adrià, va dir que el dia 27 de juny, que és d'aquí 3 dies, per tant serà dimarts, sí, és el dia de la sabeta. Oh! De la ceba, perdó. I s'ha de celebrar. Què podem fer? Tinc una proposta. Com a jefe de la sabeta, proposo fer un sopar d'empresa. Fem un sopar d'empresa? I on el fem? Que això és important decidir-ho ara. A la carpa. Hi ha un local a Girona que es diu Ceba Tendre. No, ja està. Si algú ens busca el 27 al vespre, estarem sopant a la Ceba Tendre. Promoció gràcies de Ceba Tendre. Si ens vols pagar, endavant. Podem tancar, no ho sé. Però abans gira. Anem a fer un sopar d'empresa en plan guapo, en plan gastant-nos-hi la pasta. En plan 10 o 15 euros, saps? Un dinar d'empresa. Gastant-nos-hi la pasta. Anem a Can Roca dels pares.
De fet, jo crec que aquest restaurant és millor que el dels fills. Sí. Vull dir. Fot uns macarrons allà que flipes. Sí. Gràcies, Jordi, per recordar-nos aquesta cosa. Un mes i mig que ha passat des de l'última sabeta i que... L'última va ser l'1 de maig? 1 de maig, dia del treballador. El dia del treballador, és que anem de dia en dia. Moltes coses han passat, però no només exàmens, perquè també hi ha hagut festes. Hòstia, han passat moltes coses, eh? Festes majors. És veritat. Josep, com has viscut les festes majors? Aquí on estem... Bueno, on estem nosaltres ara no, perquè estava a Calambrut, òbviament. Sí. Però a la nostra terra hi ha hagut... A la nostra terra estimada. Dues festes majors, la de Porqueres i la de Camós. Van anar bé. S'ha de dir que... Podrien haver anat millor. Sí? Sí. Decepció? No. Sí, no. Sí o no? Home. No. Decepcionat de mi mateix pel meu rendiment. Ah, però això, Josep, és perquè et fas gran. És culpa teva, tio. Em faig gran. Això és... Faig gran. Això t'has de... Sabeta. T'has de plantejar-te una mica. Us van agradar les festes majors? Jo estava en exàmens finals, s'ha de dir que tampoc vaig poder disfrutar massa, però s'ha de dir que Porqueres, amb els grups que va portar, se la va secar. Sí, no, els grups eren l'hòstia. Van estar bé. M'agrada més els tiets que Figaflaues. Tiets, Figaflaues, va portar més coses. El concert dels tiets, jo és la bogeria més gran que he vist a Porqueres. Hòstia, mai hi havia tanta gent. Hòstia santa, eh? Mai hi havia tanta. Probablement duplicaven o triplicaven la població total de Porqueres, eh? Jo vaig arribar tard, de fet vaig pujar amb en Calpa, que el tenim pel xat, a peu, al carrer de casa meva. Sí, no. Sí. Semblava la puta ronda de dalt, sí, o de baix, sí, o del mig. No s'hi podia entrar. Estava rebentadíssim. Hi havia carrers que normalment mai veus ningú. No. Estan ple de cotxes. Ple de cotxes, tu com han entrat allà? Mira, jo estic tot. A 20 minuts des de casa meva fins allà a peu. Bueno, poder menys, un quart d'hora. Però tardes més anant en cotxe que anant a peu. A mi se'm va fer molt estranya. No sé si... Bueno, clar, vosaltres viviu una mica més lluny, ja no, però la sensació de... Els aparcaments davant de casa meu mai estan plens. La sensació aquesta de viure en un lloc on fan coses i no pots aparcar davant de casa teva és una puta merda. Sí. Jo no m'havia passat mai. Sí, en casa meva no hi aparca mai ningú. A mi em passa a vegades quan fan coses allà a Can Carreres. Ah, clar, tot passa. Però, no, de veritat, en aquell concert hi havia literalment més gent que... No. Puc dir una cosa? Jo mai havia vist tanta gent. Sobre això, sobre els concerts? Sí. En plan, bueno, és que és una crítica. Bueno, una crítica. No, és que tens després... un micro per criticar, també. No, és que després, clar, després critiquem a Gimbrós i passa el que passa. Bueno, va, digues. El concert de Figaflaues, sí. Els ballarins em van recordar molt els ballarins del Super 3, tio. El yeah. SP3? Però sí. Ja molava. A mi feia molta gràcia. Quan... A mi em va agradar molt el concert de Figaflaues. A mi també. Va estar bé, va estar bé. Quan m'agrada més el del Tietz, però m'agrada. Quan cantaven Que no s'acabi l'estiu, oh, molt ficaven bona una cançó, cara feliç dels ballarins, sí, que bueno, a mi em provocava felicitat també. Sí. No, increïble. Estaven, els ballarins literalment estaven molt contents. Molt contents, anaven de drogats. No, els concerts de Porqueres van estar bé. Van estar molt bé. Sí, van estar bé. Però no sé, és raro veure ballar en plan com si fos el Super 3. Jo crec que Porqueres... Cançons com... El parreig. Exacte. Porqueres, amb el pressupost que en teoria tenen, se la va secar, Porqueres. Sí. S'ha de dir que els van contractar abans que fessin el boom. Sí, van tenir una mica de sort. Bon scouting. Però no aconsegueixo llegir el nom. Jo ho llegeixo. Bon scouting. Jo penso que li toca a Josep. Et toca, Josep. Va. Va, té, Josep. Josep, un tall. Saneta. Agafa. I hem parlat de Porqueres, però n'hem parlat del poble important. N'hem parlat de les festes més importants. Les de Camós, que jo no hi vaig anar, però bueno, que parli algú que va anar-hi. Les de Camós. Va estar bé. Tot aquell sector allà va anar-hi. Jo no opino que estava dins. Jo em tocava treballar a les 6 del matí de l'endemà i vaig estar-hi poc. Però jo crec que va estar bé. Jo des de dins vinc a dir que va ser molt top. És que tu les vas organitzar. I hi havia molta gent. Va, hi havia molta gent. Jo vaig anar-hi. És que tenia partit. Excuses, diria. Vaig ser, sense contar-te tu, i tu que vas marxar aviat, jo vaig ser l'únic que vaig quedar fins mitjanament tard, no? Sí, no, vas estar bé. Va estar bé. Rocco Banana, patrocinadors d'aquest espai. Patrocinadors quan ens parlen. No, ho van rebentar. Home, ens està fent cançons, Josep. Ho van rebentar. Ens fotre, ha fet dues cançons, ja. Van fotre una cançó amb en Pau Brugada. Increïble. Va estar top. Increïble fusió. Va estar top. I Pelucas, molt bé. No vaig viure-ho. Pelucas va estar bé. Sí, i DJ Trapella, molt bé. S'ha de dir molt bé. Que jo em vaig quedar una mica més del rato perquè en Nil, que és el que portava el cotxe, se li va rebentar el cotxe allà. Què dius? Sí. Això jo no ho sabia. Yeah, sí, això, aquell camp que teniu... Sabeta, aquell camp que teniu és una merda, això sí. Bueno, aquell camp que tenim es fa servir per això, només. Ja, yeah, però per això l'hauria de reclamar més i que no es punxessin rodes. Noi. Comparada amb en Jaume, que ja m'està picant, és bastant picant, eh? Ningú se n'ha enterat.
Okay. I que ha de petar una sabeta a la mà. Vale, tenia una proposta molt guai a Camus, que és sabeta. Una ruleta, però crec que hi hauria de ficar alguna cosa més picantó, tipus estriptis d'en Gravo. Lo de la ruleta era l'hòstia, era un puntazo. No sé qui va tenir la idea, però felicitat, sí, un aplaudiment. Sí, sí, no, això... Sacada. Això va ser una sacadita. Acabo de pensar en una cosa, no té res a veure, puc dir una cosa? Digues. Si hagués fet de pensar en una persona de que quan deien un aplaudiment només feia, qui seria? D'aquí? D'on? D'aquí? Jo crec que... No, en plan de qualsevol persona. Jo crec que m'aposo força en Pau de Motos. No, en plan, no heu vist mai, no us ha passat mai la típica persona que deia, quan deien, feu un aplaudiment, ell deia. Sí. És que només ha dit un, per tant és això. Jo crec que estigui aquí present, està darrere, és en Joan. En Pedro Sánchez. Joan, que potser el veurem més tard. Està staff. Sí, el tanto que en Joan, quedeu-vos fins al final de la sabeta, perquè avui farà una aparició estel·lar. En Joan ve per Sant Joan. Pel dia del seu sant, imagina't. Per Sant Joan, per celebrar. Vuelve a casa, vuelve por Navidad. Jo crec que va anar molt bé. La gent s'ho va passar bé. Que facin més ruletes. Vale, farem més ruletes. Però què vols dir, una ruleta? És que jo no sé. És que, mira, jo t'ho explico. És que, Adrià, si haguessis vingut, ho sabries. Tio, no podia. Va posar una ruleta. Ja estava al costat de la barra, hi havia una ruleta que tu pagaves. Sí. Podies girar la ruleta i la ruleta tenia premis. Premis eren Merchant de les festes de Camus. Sí, no? Era un Merchant. Ara està bé. I podies guanyar el Merchant gratis. També et donava gratis. Begudes i així. Sí, birra gratis, cubata gratis. Quan ens treuen per la ruleta? Ens ha tret l'urna. Quan pagaves per la ruleta? És que teníem l'urna allà com a easter egg i no es veia. Ah, quina liada. Aquí era el premi més merda. Aquí. Gràcies. El premi més merda. Res, hi havia una cosa que era res. Hi havia una cosa que era res. Ho sento. No, i aquí allà ja està bé, perquè puguis votar quan vulguis. En Nil i jo vam tirar. Hauràs de portar després. Bueno, dit això, gent, aquest mes també ha sigut mes d'eleccions. Vau anar a votar? Eleccions. La veritat és que no. No vas anar a votar? Adrià! La primera vegada que pots votar i no vas anar a votar? Adrià, vota en blanc i es vota a la dreta. Vota a l'extrema dreta. Dóna les teves raons, Adrià. No puc. Per què no pots donar les teves... No, no, sí. Ho he publicat. Per què no tenies ganes de votar? Vaig considerar que no era necessari anar a votar. Vosaltres que... O sigui, encara no que... No em preguntis qui he votat, a Gràcies. No vull preguntar això. Tanta no, privacitat, jo estic no. dient... és a dir, encara que no estigueu d'acord amb els candidats que hi ha, aniríeu a votar igualment? No, perquè és el que em va passar. Sí. Aniríeu sí, a votar? Sí. És a dir, sou d'aquells que dieu no, però el dret de vot s'ha lluitat molts anys i s'ha no, de... No, no per això, sinó perquè em fa gràcia votar. Yeah, només perquè feia gràcia. No, jo a la següent sí que iré. O, dit d'una altra manera, el 23 de juliol votareu? Sí. Sí, home. Sí, sí en home. Aquesta sí. Sí? Aquesta jo crec que toca. I teniu clar qui votar? Jo sí, no, però no. No tinc clar qui votar, però tinc clar qui no votar. Això sí. Bueno, jo això ho tinc claríssim, també. Aquí també tens... Encara existeix Pirates per Catalunya? No ens extendrem més. Vaja. Bueno, sí, entenc que tothom sap, eh? L'endemà de les eleccions municipals, el senyor Pedrito Sánchez va convocar eleccions generals. És que això va passar fa tant de temps, però és que fa tant de temps que no fem això. Jugues que Mastermind, jo crec. No, jo crec que dos d'IQ, eh? Li sortirà malament. Li sortirà molt malament, eh? Jo crec que no li anava a sortir pitjor. Sí, li anava a sortir pitjor. Li anava a sortir pitjor si no ho hagués fet, jo crec. Jo crec que li sortirà molt malament. Bueno, ja ho veurem, ja ho veurem. Ja es veurà. Entre això política i futbol, semblem aquí ja en 60 anys. Bueno, només hem dit les eleccions. Ja està, ja està. Encara no ha arribat, eh? Per aquí prop tot s'ha quedat igual, la veritat. Vull dir que tant si va una votar com si no... A les eleccions municipals es vota el que més, en plan... La persona. El de tota la vida. A la persona, no es vota el partit. Però també està bé, els partits no tenen importància, les municipals. Bueno, hi ha hagut un canvi que s'ha fet molt del Renou, no? El de Ripoll. El de Ripoll és un altre tema. És un tema obert. Sí, no hi entrarem, no hi entrarem. No, mira, és que no tinc. Bueno, sí que hi... Bueno, podem entrar-hi. Vols entrar-hi? Doncs entri, Josep, endavant. Bueno, no deixes extrema dreta. Extrema dreta... Extrema dreta catalana. Què? Catalana. Extrema dreta catalana. Exacte. No els volem. No. No. Des d'aquí, ratxàs absolut. I la Pilar Rahola que els defensa, eh? Cuidao. La Pilar Rahola encara xerra? Pensava que era morta. Està 8 TV encara, la Pilar. Hòstia, l'haurien d'haver ficat a la necroporra. L'altre dia van fer els 40 anys de Catalunya Ràdio i hi havia la Pilar Rahola, en Cuní i totes aquestes velles glòries. Un moment, a part d'això, hauríem de fer repàs de les necroporres, eh? Jo crec que ho faria el pròxim, perquè ara mateix no tenim... Bueno, no, ara no. Jo tinc un encert. Qui tens encert? Ah, no és broma, no en tinc. En Pelé no va entrar, eh? No, perquè... És veritat, perquè es va morir el papa just quan ho anava a dir, no. Però avui he pensat en la necroporra, perquè he obert les notícies i sortia que hi ha, ara mateix hi està havent un cop d'estat a Rússia. Hòstia, veritat. Per qui no se'n recorda la necroporra, que se'n vagi a mirar el capítol de cap d'any. Sí. I jo vaig dir que la guerra Ucraïna-Rússia, o en Putin o en Zelensky, un dels dos moria aquest any. I vas dir en Putin. I vaig dir en Putin al final, crec. Mira. Jo crec que duran dos o tres anys més, algun dels dos. Ojo el cop d'estat a Rússia, eh?
M'ha donat vibres de que en Putin... Ja veurem. És veritat que semblem avis parlant de política i futbol, eh? Això ha de canviar d'alguna manera. Però és el que aspirem, jo crec. Va, anem a parlar de coses més alegres. Com cunyals. Anem a parlar de coses més alegres. Al tant, tu, per què, Adrià, et veig content i amb el sol a la cara? Té una cara enfadat de l'hòstia. No, perquè l'Adrià part de Sant Joan i va anar a PortAventura i el tio està content. Sí, vas passar bé, eh? Va celebrar una mica, sí, sí. Què tal, Uncharted, bé? No vaig poder anar-hi, estava variat. Perquè no ho sàpigues. Té collons, eh? L'estrenia i s'avaria. No. Té collons, eh? Adrià. Estava a la cua, de fet, quan ens van dir que estava variat. Com va anar el solstici? El què? El solstici d'estiu. Ah, prou bé. Sí? Jo crec que va anar prou bé, vam fer un bon sopar. Sí. Típic pica-pica amb quatre pizzas, després, no sé, allà o quatre jocs de beure i així. I no sé, va ser molt divertit. Ara, podem haver fet alguna altra cosa, com tipus anar en algun altre lloc, en un càmping, per exemple, o així. Sí, vam rechaçar la idea d'anar a Palamós o en algun lloc d'aquests, eh? Sí. Ja n'hi estic d'acord, anar a Palamós. És que... això és un hot... bueno, és hot take. Però, hot take, bueno, va. No ho és. Simplement, no és un hot take. Però si no marxes per Sant Joan, què fas? Hot take. Jo estic d'acord amb l'Adrià. Si amb l'Oriol. Si no marxes... Si no marxes a on? Tipo de càmping. Si no marxes lluny, què fas per Sant Joan? Yeah. Sant Joan, per mi, està bastant sobrevalorat. Ara, sincerament. És una puta merda. Sí, sobrevalorat. Jo crec que es pot... tipo, si fas, vas a un càmping i t'organitzes així... pot estar molt bé. Haurien de fer un festival guapo per Sant Joan. Jo crec un festival, fan l'Ítaca. Fan aquell de l'Estartit, sí, aquest. Però és de pago. Fa capitalisme. Jo crec que Palamós, és d'haver estat amb això de Palamós, no? Sí. I possessiva. Jo crec que pels els concerts... Però Palamós és una puta merda, tio. Podríem invertir una miqueta més. Però és el que passa en els llocs on la gent ja hi va. Rotllo que no es corren els concerts perquè saben que la gent anirà igual encara que portin un grup que no... Jo crec que per la gent de Palamós deu estar molt i molt bé, perquè més si hi ha empreses al seu poble... saben sí que fer, que no fan aquell correbars que és molt famós també, que hi va moltíssima gent. Jo vinc a dir una cosa aquí. Per l'any que ve proposo d'anar tots en algun lloc de muntanya, tipus que fan les falles o aquestes merdes. Aquelles festes de Sant Joan tenen fins d'estar guapes. Anem a la Patum l'any que ve. Però la Patum no és per Sant Joan. Ah, per cert, no, hi ha algú a la Patum. Però anem igual. No, per la baixada de falles, fem... alguna cosa d'aquestes d'allà. Hem de parlar de la Patum. És el més pròxim que tenim quan l'independentisme estava viu, la Patum. La Patum. Són fecs. Sí. Sí. Sí, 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 sí. Jo estic d'acord. És el més semblant al tsunami democràtic que hi ha. És el més semblant al tsunami democràtic. Sí. Són fecs. Hi heu anat a la Patum? No. Però això ho anaré. I anem també l'any que ve? Hombre. És que crec que pilla per examen. Ja, és que pilla per examen. Volaria fondo fer una sabeta des del balcó de la Patum, eh? Aquell balcó és mític. Fecs. Buah, sí, seria guapo, eh? M'agradaria molt. Qui governa Berga? La CUP, crec. No sé, però ha de ser algun grup molt independentista. Tot el que no sigui molt independentista. Des d'aquí fem una crida a fer un directe de la Patum. Des d'allà. Vale, perfecte. Des de la Patum. A la Patum. Molt bé. A més té un nom guapo. Plans d'estiu, Adrià? Com vas? Bueno, començar a treballar. Sí? Com un esclau. A fer alguna cosa de diners per, jo què sé, al setembre invertir-los en un viatge o en alguna cosa. Invertir-los. Sí. Ja sabeu quan comenceu, uni? La uni? La uni, suposo que la primera... No sé ni les notes. Jo encara. No l'han acabat. Era només una cosa que tirava. Sí, crec que ha de ser la segona setembre, més o menys. Treballeu tot l'estiu? Sí, fa pinta que sí. Sí. Com esclaus que som. Molt bé. Jo el 12 de juliol sabré si entro o no. I crec que la gent que està per aquí també a Calambru també sabrà el 12 de juliol. Perfecte. Per aquí. Per cert, uaf, també podem parlar d'això. Cada any que passa les notes pugen més. Sí. És un escàndol. Inflació de notes. Però hi haurà un moment que què passarà, tio? Inflació de notes. Hi haurà un moment que què? O t'obligaran a treure un 12 per anar a una carrera de 9? És que, no sé, no tio, totes les notes pugen. És que ja de primeres, el fet de que una carrera, o sigui, es basi en si entres o no per la demanda i no per la capacitat que tens per treure-te-la o no, és una merda. Noi. Hi ha carreres que molta gent podria ser, per exemple, un molt bon metge, però per l'alta demanda no hi arriba. A mi el sistema no em sembla tan lleig, eh? Però crec que això farà una miqueta com... No dic que em sembla lleig, dic que em sembla millorable. Baixaran. Un cop hagin pujat de tot, baixaran. Clar, però en plan... L'inflació, la bombolla petarà. La bombolla petarà. La bombolla de les notes de les L. Sí. Bueno. Ja, però en teoria el típic que cada any, en plan, sempre, això és, diuen que cada any és un baby boom, cada any hi ha més gent encara. Home, amb nosaltres va pujar molt, però van dir que havien pujat pel Covid. No, amb nosaltres van pujar les ciències. Les ciències van pujar totes. No. Vull dir que no era pel Covid. Però tu ara mires les notes i és que tot ha pujat, és increïble.
Però també perquè des de petits que t'inculquen que has d'anar a la universitat, saps? No te donen cap... En plan, totes les altres opcions estan com molt més mal vistes. Va, però això és el típic que sempre es diu i sí. Mal vistes, sí. És que, però és que és veritat. Sí, però... Sí. Bueno, no igual. Bueno. Algun concert, festival, cosa que tingueu ganes aquest estiu? No, la veritat. No aneu cap? Yeah. Festival no, però concert bé, la Muixca Banyoles, si tinc ganes. Bé, la Muixca Banyoles. Muixca Carnaval d'estiu. Increïble, eh? Està top. Serà guai, Carnaval d'estiu. Carnaval d'estiu és d'aquests que... Finals d'agost. Ja mola, sempre. Sí. Sempre està guai. Espero que no tinguin festa l'endemà. Molt bé. Sí, sí, crec que és festa, Banyoles, eh? Ningú va al Canet. Per festes d'agost. El dissabte és festa. Hosti, Canet tràgic. Jo tinc entrada, eh? El Canet molt tràgic. De fet, la volia ja vas vendre, venut, no? I, de fet, no, i la vols vendre? El... Gent, voleu anar a Canet? En jugui ben entrada. 20 euros, 25, més o menys, depèn. Hòstia, has perdut diners? Ah, vols pujar els diners a sobre? Has pujar els diners. No, fem un pack de dues entrades, que jo també n'haig de vendre una. No, de fet... Sí, dues entrades? Però no, el Canet Rock, per si voleu anar amb la parella, hi ha grups molt bons com... De fet, els tres en tinc, eh? Com en Triquell. Sí, no, hi ha el Roig. Hi ha Buos, hi ha Tiet. Buos. Lenny Destaca Crema. Antes d'una cançó amb en Juan Magán. Buah. En aquest punt de la vida estem. En Juan Magán cantava en català, no? Les últimes col·laboracions de Buos. I si voleu anar a l'acampada jove, toca Pivac. Ojito. Aquest sí que és un grup. Aquí ho deixo jo. Bueno, encara no, no? Està confirmat? Sí. No, sí, això sí. Està confirmadíssim. I anirem, no? L'any que ve? No, l'any... No. Aquest any? Si guanyem aquest any, tocarem l'any que ve. Van però ja toquem recinte. En el marc de l'acampada jove. Ah, però no toqueu a l'acampada jove. Bueno. Toqueu a la noia. Sí. Anem a la noia? Anirem a la noia. Allà que hi anirem. Divendres de juliol. Hem de portar un exèrcit. És veritat. Bueno, potser treballa de temps. Depèn d'horaris. Una cosa que no tenia apuntada, però ara me n'he recordat. Sabeu que ahir van fer l'últim episodi de Sálvame Deluxe? El faran a Netflix. I el faran a Netflix. Hòstia. És dur, què n'opineu de Sálvame? Aquest canvi d'etapa és dur, eh? Han canviat Sálvame per la Kings League, no? Què? La 4. No, res. Com? Un post de canal, eh? Una fan al 4, no, la 5, no? No hi ha ni un capítol que no parlem de la puta Kings League, eh? Bueno, però és que encara no han arribat els 10 minuts de futbol. És increïble. La Kings League no la sabeu. Kundo Calm. Hòstia. No, però Sálvame jo penso que és un programa que, sí, que ha marcat Espanya, literalment. Sí. O sigui, sí, com a país, sí, jo penso que si s'hagués de definir el país en referència al programa, no, seria Sálvame. Jo crec que és top 2, el primer és el programa d'Ana Rosa. No, el primer és l'Hormiguero, no, després el no, programa d'Ana Rosa no, no, i després Sálvame. No, sí, estic d'acord. L'Hormiguero ha marcat molt, eh? Jo penso que el que més defineix Espanya és Sálvame. Sí. Ah, definir Espanya? Sí, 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 Marujeu a punta pala. Sí, però a nivell d'influència... L'Hormiguero és top 1. Sí, però home, hi va anar en Will Smith i en Justin Bieber. Ah, bueno, sí, i van sortir tots escoltats. I en Dick Graff, eh? Però jo ho dic amb el sentit de més similar a el que és el país en si. Sí, això sí. Crec que ha estat més anys que l'Hormiguero, Sálvame, Antena. A més, que feien quasi cada dia. Buah, però l'Hormiguero porta també molt. A més, el Sálvame hi havia el Sálvame Deluxe, el Sálvame Limón, el Sálvame Naranja, el Sálvame Tomate, el Sálvame Sandía... Aquesta gent són genis del màrqueting. Algun dia, a Netflix hi haurà Sálvame Macedònia. No. Confirmat. No entenc. Sálvame a Netflix. Capaç que es digui així, Sálvame a Netflix. Sálvame Macedònia. Bueno, mesos també on la Sabeta ha rebut els seus primers haters. Hòsties. De la mà d'un clip aparentment inofensiu i que nosaltres no veníem a buscar brega amb ningú, però que de cop... El que vol brega és el gos, no, no, el gos també anava al gimnàs. Però que de cop s'ha convertit en una olla... Jordi? Ha sigut duríssim. Com ho estàs vivint? Jo estic molt per dintre. Estàs a psicòlegs ja o no? Sí. Sí? Home, s'ha de fer aquestes... Em deixes molt un moment que llegiré el que m'han... És que fa dues hores... Hem rebut amenaces de mort. Hem rebut una puta amenaça de mort abans de començar el programa. Hem rebut una amenaça de mort. Ens ha afectat molt, eh? Jo ara estic aquí rient, però per no plorar. Jo abans estava plorant allà dintre. Jo us dic ara, no dormiré aquesta nit. Jo dormiré amb un ull obert. No ho hem dit, però bueno, són els gimbres. Un tío ens ha obert per direct d'Insta, ha dit, ¿quiénes sois para decir que subir X sobre el gym? Primer de tot, sempre contingut que hem fet en català, aquesta persona castellano parlant, sí, està escoltant en català. Un aplaudiment ja només Vamos. Per això. Vamos. Torno a llegir. Entenen el català. La llengua no és mort. Nosaltres alimentem la llengua. Ara. ¿Quién sois para decir que subir X sobre el gym? Da pena, os habéis visto, dais pena, os habéis visto un patadón en la boca y se quita esta tontería que me lleváis. Ens envia una foto nostra de l'últim programa que vam penjar,
Per corroborar. Per corroborar i diu, por ejemplo, aquí parecéis, entre paréntesis, quizá lo sois, mongolos. I eso no da pena, tres interrogants. Com a mi em sembla que redacta una mica bé, tan ample. No? Amenaça de mort, jo crec. S'ha quedat tan ample. No, a veure, des d'aquí venim a dir, aquell vídeo i tot el que fem, no volem ofendre cap col·lectiu. Bueno, depèn. I els que tenen la pell tan fina com aquesta persona en concret, ja s'ho faran. Hi ha altra gent que aquest vídeo l'ha rebut amb humor i amb satisfacció. Aquest tio és el típic que després passa la mínima cosa i va a Twitter i diu, generació de cristal. Sí, sí, sí. No entiendo cómo se ofenden tan rápido. A mi, en plan, ara, això, aquest tio no m'ha afectat gens, no... En plan, m'és igual el que em digui aquest tio, no em faran una patada a la boca, suposo. Jo crec. O sí, potser sí. Però potser tens d'esperar a la porta de casa teva. Quan tornis a Manolo, que no proves. El que sí que m'ha enfadat va ser un altre comentari que ens han fet més d'una persona. Diu, però després, epa! Podem posar els mòbils en silenci abans d'entrar al carrer. Alarma de la pastilla. La pastilla. La pastilla, vale. Diu, però després, cada divendres o dissabte, 20 històries de festa està guai. Smiley face. A veure, aviam. Tu creus, tio... No, és que a mi em va afectar això, perquè... Ens veu com gent que anem de bipasso, saps? Si no sortim de casa, home, sisplau. Que... Em va afectar, som... això. Perquè... Home, ara sortim d'aquí, de... anem a mà sorrer, eh? Directe arreu una piscina. És que... No sé, ho trobo bastant... No sé. Jo, sincerament, crec que ens hem posat en varis col·lectius i l'únic que ha saltat ha sigut els dels Gimbros. Per tant, feu-vos-ho mirar, Gimbros. I en quins altres col·lectius ens hem ficat? Tampoc en gaire. Amb el rei. Bueno, amb algun ens han fet. Amb el rei. Ens hem d'explicar que vam rebre censura. Vam rebre censura per part del rei i dels seus al·legats. I vam dir, va, millor no el pengem. Vam rebre censura, vam veure amenaces. I des d'aquí també anunciar que... Els 5 de la Sabeta, juntament amb la persona que realitza tot això, ja ens hem apuntat als gimnàs Triops i farem un intensiu aquest estiu, perquè hombre, els Gimbros estan contents. És veritat. Vale, sí, sí. Arriba l'hora, nois. Mostrarem canvis i els penjarem a l'Insta al final de l'estiu. Antes, després. Porto un fun fact. Ulleres de fun fact. Parlant sobre Gimbros, sabeu què és el preferit d'un Gimbro? La crema de cacauet. El meu fun fact és el següent. Sabíeu que el cacauet és una llegum? El cacauet no. És un llegum. Això. On? En Pau Altimir ens va dir-ho per TikTok en un comentari. Va gràcies, dir, Pau. El cacauet és un llegum. Perquè vam fer el TikTok sobre quin és el millor fruit sec de tots i vam dir els cacauets. I ell va dir, no és un fruit sec. No. És un llegum. I jo vaig dir, i una polla. Vaig anar a buscar al Google cacauet i fica allà, ben gros, llegum, vaig flipar. Jo encara al·lucino, eh? Et va destrossar. Doncs aquest sí que et va destrossar, eh? Té coneixements guapos en Pau. No, home, això t'ha impactat, però, eh? No us esperava, que no? No. És una cosa que no t'esperaves. Tu t'esperaves? Gràcies, Pau Altimir. Jo el que no l'esperava és quan t'hi vas dediqués a contestar per TikTok el cacauet és una llegum. La veritat. Puto amo, Pau. És això, fun fact? Sí, ja està. Gràcies, Jordi. Gràcies pel teu suport sempre. Oh. Ha estat bé això del... Jo no sabia que el fruit sec era una llegum, la veritat. No, atenció, no, el cacauet. Trrrt, arriba un moment important de la tertúlia. Ah, sí? Sí, perquè anem a passar els 10 minuts de fut-fut-fut-bol-bol-bol. Vamos! Yes. Vamos. Senyor Adrià Soldevila, Jordi, o com m'agrada dir a mi, la TDA, la transmissió de l'Adrià. Adrià, què ha passat aquest mes en l'àmbit esportiu? Bueno, és un mes de celebració, no? Pep Guardiola, està relacionat amb el Barça. Bueno, bàsicament, a finals de... Bueno, al maig, el Barça va proclamar campió de Lliga, amb una distància considerable respecte al Madrid. I el camp d'aquí? I el camp de l'Espanyol. El camp del Santíssim Espanyol. Que més, ha baixat a segona. Vamos! Això sí que m'interessa a mi. Vinga! I això, que ha fet el Barça, ha guanyat la Lliga, de fet ha guanyat totes les lligues del sempre mitjà divisió. De totes les seccions. No, fora conyes, i això és molt fort, i és la primera vegada que passa, potser? Sí. No en tinc ni idea. Crec que sí, eh? Crec que és la primera vegada. Jo en sé d'una de que no ha guanyat la Lliga. Eh? De què? Del LOL. Ah, és veritat, és una secció més, eh? Això és veritat. Va estar molt bé, de fet el partit aquest va ser el que després van baixar els de l'Espanyol al camp. Sí, clar, l'Espanyol li anava mort, guanyar el Barça, no va poder aconseguir-ho, per tant va haver d'anar patint al camp del València, no? Va, no sé, una història. L'Espanyol va baixar i bàsicament va fer el panorama que s'ha fet sempre, el ridícul, va quedar en ridícul davant de tot Espanya, davant de tot el món, davant de que són uns poca vergonyes,
alguns d'ells, no tots. No. Però, bueno, van fer el ridícul baixant a picar jugadors del Barça, intentant-ho com a mínim, i bueno, Espanyol de segona estan on es mereixen estar. A mi em sap greu, però que l'Espanyol baixi. A mi, per sí, alguna gent sí, però sí, alguna altra no. Esperta el derbi. A mi m'agrada que estigui a primera, per jo que sé, el Barça va allà, li carda 4 gols... Perquè és una frigorífica. Esperta, esperta, això. I a banda d'això, que el Barça ha guanyat totes les lligues, han començat les obres al Camp Nou. Fecs. A partir del setembre juguen a Montjuïc. En Gundogan va al Barça, no? Bueno, l'any que ve guanyarem tot, eh? Això sembla. L'any que ve guanyem tot, és sí, aquesta sí, l'aposta? Sí, claríssim. Sí, però jo posaria la mà al foc. Ha passat algo raro. El City han penjat una foto d'ell dient quina camiseta més guapa. No ho sé, no sé. Jo he vist que ja l'han retirat. Però. Ah, l'han retirat? Sí, sí. Ah, i, res. I el City que... Bueno, per fi ha guanyat la Champions. Ja li Pep Guardiola, el calvo més preciat de tota Catalunya, probablement. Sí. Està allà amb en Tomàs Molina, probablement. Però, bueno, ha guanyat la Champions. Després de molts anys que tothom li posava en dubte, doncs, un català i els hi fa rabiar, perquè sí, els hi fa rabiar. Fa rabiar. És probablement el millor entrenador del món i, per què no, de la història. O ja ho serà, tranquils. Al tant que hi ha la primera intervenció del meu cunyat, crec que és de l'Espanyol, i que ens posa hashtag respect. No, no, jo he dit alguns, però alguns no. S'ho mereixen pel tot s'ha de dir que no. Gent, perquè coneixem gent no, de l'Espanyol molt bona. Hi ha gent bona de l'Espanyol. Sí. Hi ha gent bona de l'Espanyol. Ara, però és complicat trobar un bon sí, de l'Espanyol. Sí, hi ha lo típic que la part dolenta sempre pesa més que la part ara, bona, encara que sigui una minoria. A mi em sap greu, però clar. De l'Espanyol, si en el camp hi entressin 100 persones, 95... les podrien tirar fora. Probablement. És que entres al camp de l'Espanyol i probablement és l'únic camp de tot Espanya que hi trobes àguiles. És així de trist. Sí, sí, és que ni el Bernabéu, hi trobes així aquella cosa. Em sap greu dir-ho. És bueno, així de trist. Tornant a això, el City va guanyar la Champions i a mi em flipa els vídeos d'en Guardiola, ah, sí? El vestidor, amb calçotets, tirant-se rotllo curling és pel Guardiola. Terra. Jo sempre he pensat que era un ajudant sí, d'en Guardiola. Sí, crec que no és en Guardiola, però tot i així... És ell, sí. És ell. Pots dir. Ah, pot ser. Jo crec que és ell. Però els podeu fer, eh? No sé. Però cal destacar, sabeu la història d'en Grealish? Sí. Del jo que, sí, la sé, però explica-la. D'un jugador del City que, com que van guanyar la Champions, va celebrar-ho tant, que es va estar un puto dia i mig de festa. Sí, sí, no, sí. Bueno, pobre bueno, dia i mig, eh? Bueno, jo, per lo que se sap... Va, és el tio que s'ha fet més viral, s'ha fet sí, més viral pràcticament per lo que ha fet després de celebrar-ho. Bàsicament, no anava tan borratxo que el van trobar l'endemà del partit, crec que a Mallorca sí, o, sí, o a Ibiza, crec, amb la roba de partit. Sí, sí, sí. No se l'havia tret, eh? El van treure no així de la discoteca. El van treure de la discoteca amb la roba de partit. Amb la roba de partit. I a l'avió... I directe a Manchester a fer la rua. Sí, i després de Manchester tio... va tornar a sortir. Un altre cop. No, no. Anem per adreccions, potser, eh? O m'estic fumant un porro? Crec que t'estàs fumant un porro. Sí? Sí. Però tenia la cara molla d'alguna cosa, no? Va ploure a Manchester. Vaig tenir la cara molla jo només. Bueno, potser. Sí, potser es van tirar birra per sobre. Sí, també. Sí, aquest tio ho ha tragat sí, molt. En Haaland li va tirar xampany. Això sí, es va veure. És l'únic que sabem que ha tragat molt. Sí, I per sí, cert, mal ens faci aquí culers, però el Madrid fa pinta que també fitxarà l'Mbappé. Que ara anava a dir, creieu que el Madrid fitxarà l'Mbappé? Que pesats. Jupi, tu què creus? Tu què creus, Jep? Tic-tac. Que no ets pseudo-madridista. Sí. Tranquil·les. Com que pseudo-madridista, jo? Ets pseudo-madridista. No em passis, jo crec. En Jovés de l'Espanyol, però madridista tampoc. No, tampoc de l'Espanyol. Va, que aquest clip sortirà el dia que en Florentino anunci que l'Mbappé va al Madrid. Jupé, tu creus que hi anirà o no? Ara m'agradaria fer com la ronda del Chiringuito, en plan, Mbappé irà al Madrid? Mbappé irà al Madrid? No. Jo crec que sí. Jordi? Sí, jo crec que sí. Jo crec que com que hi ha en Camavinga al Madrid... No, fes-nos una anàlisi de El problema és a qui en quites. No, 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 que el nostre analista de futbol ens faci una anàlisi de l'Mbappé. En Camavinga què és? Les seves... En Camavinga. Centre. Tot i que ara juga de lateral. En Camavinga. Jo crec que com que hi ha en Camavinga... No, l'Mbappé és veí d'en Camavinga, no sé si ho sabia. Per què creus que l'Mbappé encaixa al Madrid? Fes-nos una anàlisi, sisplau. Quins tenim de davanters al Madrid? Ara té en Vinícius ha i en Rodrigo. Ha fitxat en José Lu. On està aquell llarg? En José Lu de l'Espanyol, eh? En Benzema s'ha anat a Aràbia Saudí. Però és que tinguin en José Lu, per què collons vols un Kylian yeah, Mbappé? Tenim en José Luis Miguel. Tenim? Amb en José... Ha dit... Tenim, ah, eh? I em dius a mi tenim? Ha dit tenim, eh? Perdó, és que em pensava que estava en una persona al plural. I va blanc, eh? Xo, cabron. Tenim i va vale, blanc. Vale, tenen. Una pregunta. En José Luis Miguel, per què voldries tenir l'Mbappé, que és una persona francesa? En José Luis Miguel és espanyol? Hombre, sí, és espanyol de raza. De fet, jugava a l'espanyol. Raza pura. En Madrid, estem dient José Lu Balón de Oro? Sí. Sí. Vinga. Estem afirmant-ho. I l'Mbappé se'n va al Betis. Hot take.
No, quants balones d'euro té el Kylian Mbappé? Cap. Cap. Vaya friki, no? Friki. No era aquest el suposat millor jugador del món? Què collons, jo tio? Crec que no, o vull pensar que no anirà al Madrid. Jo crec que malauradament hi anirà. Jo crec que pagaran 200 si no hi va aquest any, anirà l'any que ve. La meva pregunta és, si l'Mbappé anés al Barça, l'acceptaria? Encantat de la vida, nano. Sí. Jo... Però què en quites? No, perquè és francès. Jo, quin quites? Bueno, en tenim un de francès de fa uns anys que no fos crec res. Crec que n'hi ha uns quants que el sé. Sí. No, pots quitar. Tinc un hot take. Digues. L'Mbappé anirà al Madrid, però serà un 0 d'esquerra. Com en Hazard. Tu creus que no rendirà al Madrid? No rendirà bé. No mira, jo això t'ho firmo. No tindrà bona connexió. És el típic que passa, que diuen, fem un superteam. Perquè no es portarà bé amb en Joselu. Ara! No, en Joselu no diu, encaixen. No compartiran bé la taquilla. És que en Joselu va dir una vegada, va dir una entrevista amb Gigantes, no sé si ho va veure. Sí. Va dir, l'Mbappé és un fill de puta, rastrero, car de pudor, un dia vaig anar a casa seva, no s'havia dutxat, de feia 8 setmanes, fotia molta pudor, no vull que vingui el meu equip. I clar, al Madrid, és bocada amb en Joselu. I des de llavors, com que l'Mbappé no el van volar a l'Espanyol, es va quedar al PSG. El Madrid està 65% Joselu, 35% Mbappé, i això sap. En plan, l'Mbappé ve com a reforç en Joselu. Ara. Sí, ara. És el suplent. És el suplent. És totalment el suplent. Ara estem dient coses, de veritat. Què ens queden de futbol? 3 minuts. 3 minuts, eh? Bueno. A veure. Passa lent, eh? Vam fer un altre esport, també, vam dir. Sí, anem a repassar altres esports. Encara no tenim la 33, eh, nois? Anem en aquest esport, m'agrada, Jordi, molt ben introduït. Va estar a punt a Canadà, eh? Jo crec que acabarem, aquest any acabem amb la 33. Sí. Que per cert, el meme s'ha mort per culpa d'en Santiago Abascal. Ja, per què? Vox va comentar, ha, 33. Ha fet un meme a l'Abascal, per tant, ja no parlem més del meme. Jo això no ho sabia. És el community manager de Vox. Arriba una mica tard. L'Alonso, bueno, per qui no ho sàpiga, el meme de 33 és perquè porta 32 victòries, llavors n'hi falta una per arribar a les 33, i aquest número s'està fent superviral. Llavors, bueno, ja ho és des de fa com un any. Sí, però per la gent que no ho sàpiga. Llavors, ha fet un anunci que em sembla literalment el millor que s'ha fet aquest any. És increïble. O sigui, l'anunci d'Estrella d'Am és una merda, però el de Finetwork és una puta bestiesa. Que prenguin els d'Estrella d'Am. Ara. Qui sortia? En el... el de l'Estrella d'Am? No, el de Finetwork. Mira. El Fernando Alonso? El Fernando Alonso en una cadira de Joaquín del Betis? I la Marta Díaz. És la Marta Díaz, de veritat. Que li diu, por 33 euros. I l'Alonso, ¿cuánto? 33. ¿Cuánto? 33. Sí, és bo. I l'Alonso, mentrestant, a la posició de quan se li va parar el cotxe i es va posar allà a la tombona. Perfecte. A la mateixa posició. Sí. Llavors, això, molt bé, Fi Network, si voleu patrocinar. Ja estic amb el cap de wifi, no acaba de funcionar, eh? No, però bueno, amb l'anunci ja em fas prou. M'encanta que ens posem totes les marques. I l'anunci d'Estrella d'Am, el tanto que fins fa uns anys almenys hi sortia algun actor. No, allò que t'explicava no es tiro. Ara surt aquest any ja ha sortit X-Buyer. Cuidado. Què n'opineu que hi hagi X-Buyer? Jo no m'he vist que tenen, si quan dura? Dura 6 minuts. Vols que te faci un resum? Te faig un resum. Va, mira càmera i fes un resum de l'Estrella d'Am per tota la gent que no se'l vulgui mirar en sencer. Ah, aquella, no? L'anunci d'Estrella d'Am, m'he trobat que flipes de cop. La Bac Gyal està a Japó. Estava al Japón. Està al Japón. I està molt estressada. Té concerts, és molt exitosa, però no és feliç. No és feliç. I veu el TikTok de l'X-Buyer, que està en un barco al Mediterrani. Que sigui feliç, eh? És molt feliç perquè estava bevent una cervesa. I diu, hem de tornar a casa. I la seva manager li diu, a la casa de Miami? No, home, no. A la casa. I se'n va al iate amb l'X-Buyer a beure birres. I gravar TikToks. Que puto guapo. Mentre estàs explicant això, ha passat volant una cigonya per aquí. Sabíeu que les cigonyes es desviaven i anaven cap a Calambrut per fer la seva migració cap a Àfrica? Què dius? Es reunien totes allà? Sí. Hòstia, estaria guapíssim tenir una foto d'això. Es tiraven també de la pedra més alta i després anaven. Sí. El programa d'avui és de siguen conya mala. Això ho fan per les petites que aprenguin a volar. Les tiren de la pedra alta. S'ha acabat. S'ha acabat el futbol. Però ara ja estàvem parlant de les cigonyes. Podem acabar, si voleu, les cigonyes. No s'estaqueix el futbol. Ho sento. Bueno, bé. 10 minuts que han passat bé. Sí. Next tema. La cigonya estava bé. Grau, passes una sabeta? Una sabeta? Però passar-me la de la... No. Sabeta. Sabeta. És que la vull tirar. Qui patrocina les sabetes? Què venen també a mi? Interessant. Oi, indirecte. Us han agradat els petardos? Sou de tirar petardos? Hòstia! Sou de tirar petardos? No. Només sabetes. Abans sí. Ara ja em fa una mica de mandra. Jo,
Sabetes sí, sabetes estan guai. Sí, estan bé. Sí, jo encara si m'hagués de gastar, almenys que facin una mica d'espectacle en el cel, no? I perquè no, petin... No. Perquè petin agafin... Són molt cars. Jo crec que la font. Cars. No sí, sé per què són tan cars. Quan era petit no m'agradava jo. I volia petar-tos i petar-tos. Triar la font i saltar-la. Ara, una font, saltar una font. És interactiu. Una cosa... Perdoneu ara per desoprar-me i pensar, avui s'ha mort una persona en una foguera. Sí. S'ha mort una persona. A on? Què rius? S'ha mort una persona? Ja. Què rius? Respecte, no? Potser. Què rius ara? No, una persona ha decidit suïcidar-se tirant-se a la foguera. Ah, però tu rient. Una foguera gran. I tu rient. No, home, no s'haurà tirat a la llar de foc o a la barbacoa. I tu rient. No, però pensava que deies la típica foguera que compres per 10 euros. Això és una... Sabeta. Aquí, eh? Mira el mitjó. Tu t'ha quedat el mitjó. Foguera, clar. Mal. No, ho estava confonent per la font que compres. No, bueno, sí, no, sí, sí. Va, acabem morint una. Jo vull dir una cosa sobre les fonts. A mi m'agrada molt tirar una font i saltar-la. Però a vegades hi ha fonts que peten. Sí, no ho has fet des que tenia 5 anys, això. A vegades hi ha fonts que peten. Hòstia. I encara de puta. Veritat, saltant-la, feia por, eh? Perquè no saps com peta. Has de fer un predict. Clar. Feia por. Fa por. No, sí. Totalment, eh? Últim tema que entra a la tertúlia. Aquesta setmana la notícia que s'ha parlat més tot arreu ha sigut de 5 putos milionaris que han decidit agafar un submarí. Hòstia. I anar a veure el Titanic, perquè com que no tenien sí. HBO Max, no podien veure la peli d'en James Cameron, i han decidit anar-lo a veure ells allà, la molsa que té el Titanic al fons del mar. No us preguntaré què us sembla que 5 putos milionaris han agafat un submarí. Això em sembla malament, que s'hagin mort potser no tan però, malament. Una pregunta important. Han vist el Titanic o no l'han vist? Jo crec que no l'han vist. Jo crec de veritat que hi havia un pare amb el fill i el fill li devia dir, vull veure el Titanic, i el pare ha dit, no, perquè jo... no només tinc calés per pagar-te la peli, tinc calés per anar-te a portar. No, jo no sé si és veritat, però he vist a Twitter que el fill en veritat no hi volia anar perquè tenia por a morir. Doncs mira. I com que era el dia del pare, li va fer el favor del pare d'anar-hi. Hòstia. O sigui, una mica tràgic. És veritat que el submarí anava... En plan, es pilotava amb un bando d'Xbox. Sí, això és veritat. I jo he vist un ahir em va sortir de recomendados un vídeo d'un youtuber que va agafar el mateix puto submarí fa 5 mesos. Jo l'he vist. Me'l vaig veure després que passés la tragèdia. No ho sé. La veritat és que a mi em sembla una gilipollada tremenda. A mi, jo és com en Carrero Blanco, jo crec que es pot fer humor, no? 5 persones. No, o sigui, pobres famílies i pobra gent, la veritat. Que també vaig veure un meme de gent celebrant-ho molt i que posava... els que els hi ha tocat, en plan, l'herència. Que cunyat, això, eh? Molt cunyat, en fins del cunyadisme, això, eh? No, però, ara, fora bromes, sap greu per aquesta gent, però... És una tragèdia. La veritat és que la quantitat de recursos que aquesta setmana s'han dipositat en aquesta... Sí, intentar rescatar aquestes 5 persones, quan des del primer moment sabien que allò havia explotat com un xocapic... Bueno, el cas va tenir la mateixa repercussió quan es va fonsar aquí el vaixell, aquí a Banyoles, l'Estany. Eh que no? Ara. I anaven... Francesos. I anaven 70. Estava... 70 persones. No però eren francesos. Eren francesos. Bueno, però... No, aquí no desitgem l'amor a ningú. No. No, però podrien dedicar una mica més calés al Mediterrani, eh? Aquí tenen molta gent que... I a més, que tot el del submarí no estava homologat, es veu ni res. Vull dir, era camp pixa. Bueno, però perquè tenien calés. Si tens calés, no cal que tu homologuis res. Fem un submarí ser ràpid. Si no està tan homologat, per què mouen tanta... Si tens calés, en plan, tu pagues i tu parles, en plan, de manera il·legal. Fes-me un submarí i després que me'n vaig. Si no està homologat... Pues per què destinen tants recursos? Però aquell submarí s'hagués tirat aquí en aquella piscina i també hagués patat. També pot ser. Bueno, happens. Bueno, com tots... S'ha fet molt d'humor. I jo crec que es pot fer. Per què no? Jo he vist més preocupació que humor. Per què no? Ja, jo no he vist, jo no he vist gaire humor, la veritat. Hòstia, jo he vist tuits de gent dient que ansia de merda és tu, no sé què. Però no és molt complicat? Tipo, hi ha el submarí... Però, de veritat pensaven trobar-los vius? Jo crec que no. I aquell comptador, eh? A lo gref, rotllo, queden 24 hores d'oxigen. I estaven més morts, pobrets, ja. I estaven ja... És que l'amor és espectacular, també, no en parlem, eh? Però has de pensar que d'una cosa gran, literalment es transforma en una moneda, eh? La de l'implosió, vull dir... És un amor molt espectacular, eh? Com? Espera, jo això no ho sé. Bueno, que va implosionar a 200... 3.000 300 atmòsferes, una bestiesa. Llavors va quedar una carpa. A més que peta, fa el cabell. T'esclafa, es converteix en algú... Sí, i el microsegon abans que implosioni, la temperatura dintre puja que flipes. Això ja no ho sabia. Hi ha gent que està mort abans, no, jo crec.
Això jo ja no ho sabia. Depèn de si això. Però puja moltíssim, tenien, moltíssim, moltíssim. Tenien oxigen, no, en teoria? Sí, oxigen. Tenien oxigen abans. Home, a veure, sigui el que sigui, la mort gaire bonica no va ser. Va ser ràpida. Sí. Això diuen. Si va ser així, va ser ràpid. Si s'han mort perquè es van quedar sense oxigen o alguna merda així... No, sense oxigen segur que no. No ha sigut tan maca. Perquè van trobar el submarí trencat. He vist una foto que van trobar al mando de l'Xbox. Ja, és que el del mando de l'Xbox és molt meme. La caja negra. Ja t'ho dic, jo els memes que hi havia és que ho comparaven amb el Deportivo, del futbol, amb Ciutadans, tipus... I feien una comparació que feia gràcia. Que bajava i no subia i coses així. Al tanto. He vist molt de meme. Anem a tancar la tertúlia i... Avui tenim diverses seccions, per tant, anem a passar a les seccions de la Sabeta. A les seccions de la Sabeta. Sex! Al tanto, perquè per començar amb bon gust de boca ens comença l'Oriol. Començo jo? Sí, Oriol. Hòstia, això no ho sabia, veus? Estàs a punt o no? Per això has estat atents a la xarxa social. Començo jo, va, estic preparat. Sí, avui porto una secció amb... per enriure'ns dels negacionistes i de totes les teories conspiranoiques que hi ha de gent amb molta imaginació, sincerament. Aniran passant unes imatges per la pantalla, per tant, demanaria... Producció. Sí. Producció. Producció, sí. Pot posar la primera, que està amb un número 1, i començarem veient la primera imatge. La tenim... En pantalla, la tenim en pantalla. Doncs com veiem, la primera imatge de la primera teoria conspiranoica del dia d'avui ens la porta la Vanessa. I la Vanessa ens diu: los expertos nos llevan recomendando desde hace décadas que no se debe mirar directamente al sol, sin protección, ya que los rayos solares pueden ser muy dañinos para los ojos. Y les creímos. ¿Sabéis lo importante que es para nuestros ojos que reciban los rayos UV? La pregunta es, ¿us ho heu arribat a pensar mai? Jo he mirat el sol de vegades per veure què passa. I durant gaire estona fa mal. Vale, però una cosa, jo tinc un dubte. És a dir, si tu no cal que miris el sol perquè els rajos del sol t'arribin als ulls. Si jo ara t'estic mirant a tu... La Vanessa no ho té tan clar. Però una cosa, tot i així, en plan... El més impactant que em sembla a mi d'aquesta tia és que si ella de veritat això s'ho creu, vol dir que ella... S'aixeca al matí, obre la finestra i fa... Ho fa amb els ulls tancats. El què? I es menja llum solar a dojo cada dia. Sí, a dosis. Com qui es droga. No, jo crec que això no és... Vitamina... És vitamina D. Home, jo crec que això és mentida. Clar, aquesta dia no pot fer això i creu que això... Digue'm loco. De fet, no recomanem que la gent miri el sol directament. Des d'aquí, des de la Sabeta, metges professionals, recomanem no mirar el sol directament. No recomanem. Llicenciats en medicina ocular. Després d'anys estudiant el sol... O si teniu unes ulleres que heu guanyat amb una revista de 2 euros, o sí, llavors sí que podeu mirar el sol sense preocupació. Amb aquestes ulleres, sí. Amb aquestes ulleres, per exemple, podeu mirar el sol sense preocupació. Amb unes ulleres de 2 euros al xino us podeu. Amb aquestes. Amb aquestes també. Us en recordeu? Quan va haver-hi un eclipse? Hi havia eclipses que ens va pillar a l'escola. A l'escola? Sí. Jo en tinc una. Que ens... Hi havia gent que arribava amb les típiques cobertes de soldadors, saps? En Nil mateix. La gent portava màscares de soldadors per veure l'eclipse. Jo recordo que van baixar les persianes. Veies nens de 6è de primària amb màscares de soldadors mirant l'eclipse. I el seu pare, que l'havia necessitat per soldar aquell dia, es va haver de quedar 3 litres de llet als ulls perquè va quedar sec. Es va quedar sec. I l'eclipsi total no hi hauria vist mai. Producció, passarem amb la següent imatge. Següent teoria conspiranoica que ens porta en Geobel 2.0. La tenim. Us recomano que mireu l'imatge. Tertulians, no sé si la veureu. Però... mireu-lo i al coll, perquè en Geobel ens diu: Tom Hanks fue ejecutado en 2020 en Guantánamo. Observen el cuello de la máscara de silicona que usa el personaje que lo interpreta. Como Hanks, el 95% de Hollywood ya no existe. Si li mireu, és que li heu de mirar, eh? Sí, us veu. Mireu-li al coll. Tipo... Es veu la màscara de silicona. Sí, si li feu zoom, es veu. Sí o no? Jo crec que... Però és màscara silicona o és una arruga? Però en Tom Hanks... O és la clavícula? Per què Guantánamo? Què és? Diu que s'ha mort el 2020 a Guantánamo. En Tom Hanks va pillar Covid molt fort el 2020. Podria morir. Per això que Tom afirma que va morir Guantánamo. Podria morir. Guantánamo? Què és Guantánamo? No ho sé. Guantánamo. No vols dir Guantánamo? Guantánamo, perdó. Guantánamo. És una presó, no? Què és Guantánamo? Una presó. Guantánamo. O sigui, aquest home afirma que el van empresonar i va morir allà. No, estava a l'hospital aquest tio.
El 2001 estava a l'hospital, està molt de temps a l'hospital. Sí, en plan, totes les conspiracions amb en Tom Hanks venen de que està, o es diu que està, bueno, s'ha vist que estava bastant implicat en el cas del Jeffrey Epstein i merdes d'aquestes. I que, bueno, que segueix per dalt perquè no s'ha pogut demostrar res, però de que hi ha coses per darrere de que tal i qual. Bueno, Hollywood està una mica podrissat. Sí, bé, com en Tom Hanks també he trobat els Beatles, també he trobat la Avril Lavigne, que també està morta. Ah, aquesta sí. Moltes vegades. I en Nicolas Cage també. I en Michael Jackson, i en Tupac. En Nicolas Cage també. Jo un dia vaig veure un vídeo de poder un quart d'hora dient que hi havia una persona que era Michael Jackson, que no s'havia mort i que realment només havia desaparegut i que hi havia una persona. Aquestes teories, però sempre hi són. L'Adolf Hitler diuen que va anar a Argentina. De fet, no, Brasil. He dit que Nicolas Cage s'havia mort, però no s'ha mort, Ah, no, com era? És el mateix. El mateix. Home. El què? Diuen que l'Adolf Hitler es va poder escapar no sé com i va arribar a Argentina. I he dit altres coses de Hitler. He sentit que era trans. He sentit que... he sentit moltes coses d'en Hitler, jo, sincerament. Has sentit que era nazi, però? Aquesta no l'has sentit, però. No. Aquesta és una teoria també conspiranoica. L'altra són fan facts. Hi ha gent que dirà que no era nazi, cuidado. És veritat. Passarem amb la següent imatge, si pot, producció. Abans de tot... La tenim. Fa un rato s'ha escrit la Coco i no ha dit qui volia la seva. Que ho digui. Bueno, tenim la mateixa imatge en pantalla i la següent imatge que tenim, un moment que no la trobo jo ara, aquí la tenim. És per aquella gent... És sobretot pels drogadictes, em sap greu dir-vos-ho, però tenim una persona que utilitza l'aigua de mar com a droga. I ens ho descriu així. Inyectar-se 50 centímetres cúbicos de agua del mar hipertónica por las venas es de la mejor experiencia que puede experimentar el ser humano. Mejora tu salud mientras notas el recorrido del agua del mar por todo el sistema sanguíneo. Te da una tranquilidad y un relax único. Aquesta tia deu gastar un palet de rinomer al dia. Sí, buf. I aquesta tia, la droga li surt relativament barata, si t'hi pares a pensar. Beu aigua de mar, no? Bàsicament. Tio? No, se l'injecta per les vies sanguínies. Bueno... Bueno, què? No, que per exemple la meva mare es fa xupitos d'aigua de mar. Però no se l'injecta. Però l'injecta és diferent. A veure. Que veure'l. Hi havia un tio que estava famós, que es deia Rodrigo Aspas, que anava al mar i esnifava l'aigua del mar. Sí, jo me'n recordo que sí. Però és el mateix que posar-te... Espera, és que hem passat per alt molt ràpid el comentari de l'Adrià. Adrià, la teva mare fa xupitos amb quin objectiu, però? No, aquest no el sé. Perquè depura, ja ve. No, és algo bo, sí, de depuració de les vies de sal o algo així. O sigui, que va al mar i torna amb una garrafa. No, la compres. Pots comprar aigua de mar. Pots comprar, sí. És el típic, o el rinomer. No, bueno, el fruit és teixidor. I en venen els bars, també? Pots demanar els bars de mar, però sempre sí. Però saps el rinomer, allò que et fiques al nas perquè et trigues... Però allò és aigua de mar. Bueno, collons, però... Però no te la injectes ni te les nifes, vull dir, allò surt al moment. No, ja ho sé, però vull dir, plan... Que no és raro. Bueno, mai se'n va a dormir sense saber una cosa nova. Bueno, qui ho vulgui provar endavant ell. No ens en fem càrrec. Sí, no, home, millor fer un xupito d'aigua de mar que mirar el sol tot el dia. Injectar-t'ho ja crec que és gaire. Sí, sí. Oriol, alguna cosa més? Passarem a l'última que a mi m'ha fet molta gràcia. La que vindrà ara no, passem ja a la següent. És del Madrid. Pels fans del Madrid tenen una solució perquè van quedar eliminats de la Champions. El senyor que es diu Real Season NT ens diu: en el minuto 15 Carvajal tenía temblores de frío, algo que le pasó también en el entrenamiento del día previo. Unas cosas muy raras. Según pasan los días, los jugadores y el club caen en más cosas que les pasaron en esas horas. Següent imatge. No sé qué minuto era, pero antes del 10, en un córner, Alaba le dice a Militao que no puede saltar normal. De estas, hubo bastante entre ellos. En el descanso, todos pensaban que era como un bloqueo mental, pero no era. Següent imatge. Eso fue una cosa rarísima. Porque Vinicius le dice a Carlo. En Vinicius le diu, en Carlo Ancelotti, amb la cella aixecada: no nos podemos mover. Pesan las piernas, mister. Amb aquesta veu. Amb aquesta veu de completament subnormal. I l'última imatge ens diu: antes de recoger el avión de regreso, los servicios médicos del club cogieron muestras de orina, sudor y sangre a todos los jugadores que salieron al campo. Nunca antes he visto que el Madrid hiciera una cosa así. Los resultados lo están analizando. ¿Y los resultados cuán? Lo están analizando. Ya, cara, ya, ¿cuán fa aquest tuit? ¿Cuán fa d'això? Lo están analizando.
gràcies a aquest tuit, gràcies a aquest tuit, es tornarà a fer la Champions. No el jutgis. Sí, és de l'última Champions. Es tornarà a repetir la semifinal. Es tornarà a repetir la semifinal i guanyarà Madrid. A mi m'ha fet gràcia, sobretot, mai els ha vist agafar una mostra d'orina, de sang i de no sé què més dels jugadors. Com que no fan control. Literalment, els hi deuen fer cada dia. Les converses, com les sentides? No, perquè té micros. Ah, té micros? Sí. Ah, vale, ara ho entenc tot. T'he hackejat tot. Ho podria estar allà al costat, A mi m'ha agradat lo de la veu d'en Vinicius. En Vinicius d'aquesta veu. Carlos, no nos podemos mover. Que en el futbol n'hem parlat de tota la que ha liat en Vinicius, però crec que no val la pena perdre el temps. No sé qui no ha liat. Home, jo tampoc. S'ha trobat amb l'Ibai. És un sant. Ah, ui. No hi entrarem. No. I bueno, i fins aquí les teories. N'hi ha més, com que Finlàndia no existeix, el chemtrail, que és molt típic. Clàssic. El chemtrail. Clàssic. A veure si n'hi ha per aquí. No? Mira, n'arriben, nos bombardean. Però això, la gent s'avorreix molt, jo crec. O molta droga o s'avorreix molt. Gràcies, Oriol. Vamos. Molt bé. Al tanto, perquè ara ve la secció del senyor Jordi Canadell, que has de deixar el mòbil, no? Sí. Vale, porto una secció, porto un top. Avui porto un top. Què t'ho pensat fer? Top, que ja haureu sentit alguna vegada. És la secció sorpresa que no podíem saber? Bueno, no és una secció sorpresa, però no us volia dir perquè vull que reaccioneu en un moment. Ah, vale. Top, paraules en català. I, abans de que em sortiu i digueu que n'estem copiant de xapa a la ràdio, us he portat un gif per vosaltres, gent que ens ho direu. Producció? Qui són xapa a la ràdio, perdó? Who? Ja, no sé qui són aquesta gent. Who? Crec que són uns randoms, però sempre ens diuen algunes coses. Interrogants? No, crec que això ens passarà factura. Sou aquesta persona. Els que ens dieu, us copia de xapa de ràdio, sou aquesta persona. Vale, moltes gràcies, producció. Podem seguir. Comencem amb el top. No són les primeres paraules, jo crec, però són unes que m'agraden molt a mi. Top 5, escudella. Jo devoraré. Escudella està molt guapa i s'utilitza poc. Perquè he sentit moltes vegades gent dir caldo. I sopa, sopa es fa servir. I sopa. No, tenim escudella per alguna cosa. Per què l'escudella? Si no? Però sopa i però escudella no són menjars diferents. Sopa i escudella, en plan, la sopa la pots utilitzar per sopa de X o de Y. Ja, amb l'escudella és escudella. Ja, a vegades que menjo l'escudella i dius, no, tinc sopa. Això també és veritat. Jo però aquesta gent... S'ha de parlar més propietat i utilitzar... Aquesta gent li falta molta propietat. Escudella. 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 No, sí, escudella és bon nom, s'ha de dir. Bon és top. És top. La pròxima no se l'espera ningú, però a mi m'agrada bastant. Engonal. Engonal? Què collons vol dir? No sé què vol dir això. Engonal és el que estaria mal dit, la ingle. La ingle? Es diu engonal. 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 I crec que engonal, en plan, és molt encertat. Està bo, jo veig, engonal. Penso engonal i penso en un engonal. M'he depilat els engonals. Ah, ara que ho dius? És maco. És sí. I, no, però m'he depilat els engonals o l'engonal. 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 I és una zona que li diria engonal. M'he rebentat l'engonal. És una zona engonal. Sí. És engonal. Sí. M'han cardat un hòstia l'engonal. Bé. Com te carden un hòstia l'engonal. Sí, com et carden un hòstia l'engonal. Patar els collons, és una patada l'engonal també, no? Sí. Entre l'engonal. A l'engonal? No, sí, però una patada dels collons seria entre l'engonal. Més o menys. Between engonal. Sí. Between. Vale, la pròxima és molt típica aquesta, escopinya. Escopinya, sí. Sobrevalorada. Punt. No està sobrevalorada, jo crec. Punt. No, jo crec que Oques Grasses la va fer pública. Ja. Sí. Punt. Però no crec que estigui sobrevalorada. Jo crec que jo la coneixia més del 50% de la població de Catalunya no sap què vol dir escopinya. No. Pels que dieu preparetxo, dieu escopinya. I si no, dieu-li l'Emma Cruscat de Palau Sabull o Belluac. Ara. Pròxima. Aquesta paraula és molt descriptiva, jo crec. Boca terrosa. Oh! Aquesta sí que bona. Boca terrosa. Però són dues paraules. Boca terrosa. No, és una. És una. És un compost, nen. Jaque mate, Josep. Jaque mate. I el top 1? És massa descriptiva, perquè fiques la boca al terra i és boca terrosa. Sí, estic molt nerviós. El top 1 és una que és molt reconeguda, però crec que fa la seva funció, també. Embarbussament. Uf. Embarbussament. Perquè descriu com és un embarbussament. Perquè un embarbussament embarbussa. Saps què vull dir? Sí, és així liós. Sí, que sí. És que embarbussament significa... És com liós. La paraula ja et dona pistes. Et dona pistes de què, sí. En plan, ja entres pensant que sortirà ràpid i de coses complicades. Jo en aquest top, i en el meu top personal, hi hagués posat xitxarel·lo. Xitxarel·lo està molt bé, però és català. Sí. Jo li hagués posat llumí. Jo hauria tirat cap a casa. Llumí. Llumí. Hòstia, llumí. Una cosa, hi hauria dit una de casa, hi hauria dit esperxat. Mistos està molt bé, també. Ja, esperxat és de casa.
Però Esperxat, després... ja, poca gent, en plan, si no ets... Poca gent la coneix, no, perquè és d'aquí, però sí, és maca. He ficat una menció honorífica que no és una paraula, és un concepte, és una frase feta. Em cago en l'ospedrer. I em cago en la sang d'un vi. Oh! Ai, d'un pi, és d'un pi, no? La sang d'un pi, la sang d'un vi. No sé, el millor em cago amb l'ospedrer és que després hi ha l'abreviació que diu alguna gent que es cago amb l'ospa. Sí, tens raó. No, si algú em ve i em diu em cago amb l'ospa, el deixo pesar, No, és caso amb l'ospa. Sí. És més caso amb no cago amb. Sí. Sí. Home, és que en lloc de dir, jo què sé, joder, dius, cago amb l'ospa. Ara, en plena més. En plena. En plena molt. Fa por, Molt bé, Jordi, gràcies. Bona secció, m'ha agradat. Ara que parlem en català, creieu que si... L'altre dia pensava també... Creieu que si en Pompeu Fabra tingués un deixeble, seria Màrius Serra? Jo? Home, sí. Sí, sí, no? Sí, en Màrius Serra sí. És que en Màrius Serra ha fet molt, per la llengua. Sí, sí, és que ara... Vull dir, anava a dir que en Màrius Serra l'haurien de fer alguna cosa important, sí. Català de l'any. Català de l'any. La creu de Sant Jordi, alguna cosa d'aquestes. Bé, és que qui hi ha més català que en Màrius Serra? En la Porta és bastant català. Però és un català diferent. És un català diferent. És un català diferent. És un català diferent, sí. Oh, per exemple, molt poc català. No sé si va fer lo de Spotify encara. Sí. Que va ficar Spotify en català. Sí, sí que ho ha fet. Sí que ho ha fet, sí que ho ha fet. Google Maps també ja està en català. Gràcies en la Porta, també. També, segur. Gràcies, tot és gràcies a la Porta. Vale, al tanto, ha arribat un moment important del dia d'avui, perquè teníem el gran honor de... anunciar a una persona que encara no ha trepitjat la sabeta i que avui es posa amb el micro... Està molt content, eh? Està contentíssim. S'està preparant i està... Però no s'ha posat mai el micro davant. Espera, fem una presentació com deu cal. Que sapigueu, avui, en l'hora i deu que portem de directe, ara mateix és quan tenim més espectadors, rebem amb un fort aplaudiment a Joan Sibeques i Rigau. Inclús, el meu lloc, eh? Ole! No, no, la cadira aquesta de platja que pots apartar la urna. I treu l'urna i se li pela. Sí, sí, és l'únic capaç de treure l'urna. Joan Sibeques, tens el micro obert? Sí, se'm sent? Com estàs? Com estàs, Joan? Molt bé, molt bé. Trobo que en Joan dona un aire de professionalitat que no l'havíem tingut fins ara. En Joan per Sant Joan. Joan, primer de tot, felicitats. Moltes gràcies. Estàs bé aquí, estàs còmode? Més preparat que nosaltres, probablement. Sí? Mai he vist un paper imprès en qualsevol de nosaltres. No, és un currat. A part del Tadeu? Jo tots els programes n'he portat. En Joan s'ha de dir que és un currant i també és el gran responsable de que tinguem wifi ara mateix. Sí, no, no, un altre aplaudiment perquè avui estem aquí i en Joan ha fet un cable de wifi de com uns 50 quilòmetres des de casa nostra fins a Cala Embut. Ha arribat en Joan amb un cable de 50 quilòmetres com si fos el nen de Freixenet portant-lo així i l'ha quedat a mig de Cala Embut. Un aplaudiment per el... Tot per la sabeta. I tot patrocinat per Instal·lacions Albert. Ara. Home, clar. Com ha de ser. Gràcies. Joan, endavant amb la teva secció. Tu diràs. Bueno, la meva secció és una mica de notícies peculiars. Buah. Consta que jo... Estem a pique. Us comento una notícia. Vale. I us dono quatre opcions del lloc on pot haver passat. Hòstia, això acabarà malament, eh? L'heu d'encertar. Bona secció, m'agrada, Joan, molt bé. Sí, però poder algun poble barra... Ja comencem amb la censura. Comencem. El Calimocho és, des del 19 de juny d'aquest any, el nom d'un carrer de Lugo, de Tenerife, de Menorca o de València. València. Espera't. Ho tinc tan clar. Anem a anar junts o voleu fer individual? València. No, fem individual. València, explico les raons. Això me sona haver-ho dit d'algun lloc. Primer de tot, perquè Menorca... No, si va bé ser Tibiza, vale, però Menorca no. Lugo... podria ser Lugo... No, però Lugo no fa pinta que li mocha Lugo. Tenerife fa pinta que li diuen d'una altra manera perquè són canaris. Per tant, ha de ser València. És a més, forma allà a mig part d'aquella zona d'Espanya que dius que és com molt marronera, però alhora és... Però Calimocho fa molta pinta ser de... És valencià. Illes, Balears o Canàries. A veure, Jordi, tu Calimocho, què dius? Canàries, Lugo, perquè... Per què collons diries Lugo, si no? Jo també dic Lugo. És que el Calimocho s'escriu amb TX, no? No, sí. Calimocho. Calimocho. Depèn, no. Però en castellà, no. A les Espanyes s'escriu amb CH. Jo diria Lugo, eh? Lugo també, tres Lugos i un València. Jo estaria entre València i Lugo. Dos Valències. Per què diries Lugo, si no? Dos Valències i tres Lugos. Repeteix opcions per última vegada? Lugo, Tenerife, Menorca
o València? Jo me'n vaig a Tenerife. És que jo dic València. Jo dic València, però si fos Lugo no m'estranyaria. La resposta és? Doncs Oriol, has canviat molt bé. És Tenerife. Us ho he dit. Feia pinta Canàries. Ja, però segur que Canàries no li diuen Calimocho. Li deuen dir... Calimocho és una paraula canària. Tu veus en què ve de nosaltres dient. A Canàries no diuen se. Acho. Cardacho. No, acho diu en Múrcia. Ah, sí? Això diu una emoció. En Quevedo diria el club con el combo. Vale, ara. Perdó. És el que tenia dient. Vale. Següent notícia. Un home i el seu fill van ser arrestats després d'haver robat un burro acabat de néixer d'una altra granja. Mieres. La tiro jo. No he trobat exactament quant de temps els van arrestar, però el burro tenia 2 mesos i els mateixos lladres van tornar el burro al cap de 2 setmanes. Mieres. I per aquest fet de que el tornessin, els van enganxar. Són les opcions són retrasats. Anglaterra, Rússia, Xile o Brasil. No, a Anglaterra o Rússia. Anglaterra no hi ha burros. Anglaterra o Rússia. I a Rússia tampoc. Hòstia, però Anglaterra és, hi ha molt de borratxo, saps? Jo també voto Xile. No, jo és Anglaterra o Rússia. Ha de ser un lloc borratxo. Si no, perquè diria Xile. Ha de ser un lloc borratxo. Els anglesos també s'emborratxen molt. I els russos directament s'esnifen vodka. Però Anglaterra... Jo diré Brasil, perquè ningú ha dit Brasil. Gravo. Burro Brasil. Va, jo dic Xile, també. Jo dic Anglaterra. Doncs, Oriol, estàs on fire, eh? Hòstia, Oriol! Anglaterra! Hòstia puta, que però quina lògica que té Anglaterra? Era molt de borratxo, això. Hi ha molt de borratxo a Anglaterra. Ja, però és que era com molt típic d'Anglaterra. El robes borratxo i després l'has de tornar. Molt bé, Oriol. No, ens estaves apallissant. No, sí. Quants en queden, Joan? En queden 2 més. Va, som-hi. 2 més. Va, el podem empatar, l'Oriol. Només el podeu igualar. Un home va intentar atracar una botiga de jocs amb una pistola del joc Duck Hunt. Sabeu quin és aquest joc? No. És un que van... Bueno, els ocells van sortint per la pantalla i els has d'anar disparant. Ets un gos que dispara els ocells. El millor és que aquesta pistola prèviament l'havia robat de la mateixa botiga. Les opcions són Espanya, Mèxic, Espanya, França, Estats Units o Canadà. Estats Units. Estats Units seria lo típic. Jo voto que Canadà. No diria, perquè és massa obvi. Jo crec que els canadencs se'ls hi va la olla. Hòstia, els canadencs, jo els veig Mèxic, molt posats. França, eh? Mèxic, sí, però França. Potser... De tan posats, algú se'n desvia. Però penso que són 10 de persones. Pensa que ha robat en aquella botiga i després va atracar la mateixa botiga. Ah, la història és que atraca la botiga amb una joguina de broma. La història és que entra a la botiga, agafa la pistola sense que el vegin, intenta atracar la botiga. No ho aconsegueix. Amb una pistola de broma. Amb la pistola de joguina. Ja. Clar, Estats Units ho faria amb una de veritat. Si no, perquè ho has de fer amb una de broma als Estats Units. Això tens raó. Ho faries amb una de veritat. Per tant, jo diré Mèxic. Mèxic i la segona? Mèxic, França, Estats Units o Canadà. Ho dius com si Mèxic no hi haguessin armes. No, però... Va, mira, jo dic França. Jo dic França. França, què més heu dit? Jo estic a Canadà. Canadà. Oriol, tu què? Jo dic Mèxic. Mèxic, Jordi Jupe. Jo diré Estats Units. I? Estats Units. Dos Estats Units. Doncs, efectivament, Estats Units. Hola! Però no té gràcia. Vau veure? Jo pot ser agafar una veritat. Vau veure allò de... Ara, podent agafar una veritat, per què agafes aquella? Vau veure aquell atracament? La de la tia que va anar i va dir marxo perquè m'està donant atac d'ansietat. No has vist? A Sabadell. Van atracar a un... Badalona, diuen a Sabadell. Bueno, per les Barcelones. Ja, el mateix. Per les Barcelones. Van atracar a una alimentació d'aquests. Amb una navalla anava. Sí. I el tio va agafar la cadira. Tipo la... I al final diu, que te rajo, eh? Que t'acostis al micro, diuen. Que te rajo, eh? I... I al final se'n va dient que estava vivint un tret d'ansietat i se'n va. Molt bé, tu. Sí, es va fer viral. Terrajo, te mato. El tio es va defensar i va dir... Em vaig. No, sí, va ser molt raro. Va, Joan, anem a l'última. Última. Una persona va anar a l'examen de conduir, al pràctic de cotxe, pels nervis va apretar l'accelerador i va acabar volcant el cotxe contra una farola. Es pot repetir? Un home va anar a un examen de conduir, al pràctic, pels nervis, va apretar l'accelerador i el cotxe va acabar volcat contra una farola. Com vol que es contra una farola? Ara anava a dir com vol que es contra... No en tinc ni idea. Vale. Això vol dir que va fer un tronco... Les opcions, al tanto. Som-hi. Argentina. Hòstia. Alemanya. Espanya. O Madagascar. Jo diré Espanya. No, jo crec que Espanya és la resposta fàcil i no és. Jo diria Galícia, Estats Units. De fet.
Ja, això també és veritat. Concretament diré... Jo crec que sí, en Espanya hem d'aprofundir més. Argentina, Alemanya, Espanya i Madagascar. Vale, jo crec que és un alemany borratxo que va anar a l'examen. I alemany també va anar a molta velocitat. Per tant, jo també, ho associes a loco i ho associes a això, que va volcat en una farola. Tu dius Alemanya, Alemanya? No, jo dic Espanya. Jo dic Alemanya. Espanya, Espanya, Espanya. Espanya, Alemanya. És una cosa molt espanyola, això. Doncs, primer cop que no l'encerteu. Argentina. Argentina. Clar, també va passar Argentina. Va ser el dia del Mundial. Efectivament. Ah, sí? No, no. Ah. Hauria set de balla. No, que va. Molt bé, Joan. La festa internacional. S'ha estrenat en Cibeques, molt bé. Bona nota, bona nota. Bona secció, bona secció. Bona secció. Ja et trucarem, Joan. Ja et trucarem. Molt bé. Quan et diuen quan no et volen. Que no, que ho ha fet molt bé. Anem a l'última secció d'avui. Joan, queda't, perquè ja et quedes fins al final. Al tant, anem a obrir uns melonets. Vale? Melonets. Oh, síndries, eh? Adrià, com fa un meló quan s'obre? Plof. Yes. M'agrada, diu. Per la pròxima sabeta tenim la intro d'Obrim melons i l'Adrià. Plof. Vale. Atenció, perquè jo he preparat dintre els melons uns melons propi que els he anomenat melons d'estiu, que són així ràpids, que heu de dir... Són síndries. Una cosa... Aquests petitons, sí, ecològics. Sí, melonet d'aquell. I que has de dir ràpid una cosa o l'altra. Al tanto, platja o piscina? Joan. Jo piscina. Uf. Platja. Podeu argumentar, si voleu. És que platja engloba més, platja. Què vol dir engloba més? Que piscina, la piscina i ja està, aigua i clor, res més. Platja tens la platja, sorra, pots... sol maco, vistes maques... Però la piscina hi ha més tranquil·litat. Si vols... Vistes encara més maques. Bueno, però la piscina també pot ser nudista. Però no és el mateix. Ja, és diferent. No trobaràs el tio amb la seva posició, saps? Ara, ara, ara. Jo diria piscina. Jo diria piscina perquè tinc por que el vaig matar aquí una tinturera. Una medusa? Una tinturera, nen. Ah, vale, perdó. Sol està preciós, per cert. Sí, està preciós, m'està salvant a mi. Estem en Golden Hour. Josep, va, últim. Està rebentant els ulls. És que jo crec que, i penso que alguns d'aquí estareu d'acord amb mi, la platja està molt sobrevalorada. Massa, exagerat. Molt, exageradíssim. Molt sobrevalorada. La putada de la platja és la sorra. I la gent. I la gent. I que l'aigua és molt salada. I la sal de l'aigua. No, la sal sobre el lloc. La sal de l'aigua. I que has de marxar de casa. Adrià, a tu que veig que t'agrada la platja, per què vas tu a la platja? O sigui, quin és el motiu que et fa anar a la platja? És una construcció social, t'ho he obligat a anar-hi. Per passar-t'ho bé, per estar amb tranquil·litat, per banyar-te. O que no té piscina a casa. Eh? Primer, per sortir de casa, perquè tampoc tinc piscina. Vale? I després la segon perquè, no sé, el paisatge és maco, tipo, sí, sí. És relaxant anar a la platja. Sí, em fas triar, però faig platja dintre que la platja és una merda. Vale, que hi ha de platges i platges, tipo, no pots anar a la platja a les 5 de la tarda perquè serà rebentada gent, per exemple, jo soc dels que hi va més tard, tipo, allà a les 6, quarts de 7. Ets vas... de platja de tarda? Sí. Ep. Després allà sopes, estàs fresquet perquè t'has banyat i tot. Ja, però és que anar a la platja i no tenir... algun lloc a prop on dutxar-te? Si tens algun lloc a prop així, anar a la platja, anar a la platja i fer després dues hores de trajecte al cotxe suat amb la sal i tota la merda i que quedes cremat, a la piscina no quedes tan cremat perquè hi ha més ombres. I també us dic, em sembla una falta de respecte a aquesta pregunta tinguent l'estany de Banyoles aquí. Però bueno, perquè això és obvi que preferim l'estany. Allà, no estem a Calambrut. Allà, l'estany, ja. Podés veure. Veritat, mira, estem a Calambrut. L'única cosa que et sobresurt la platja de la piscina és que pots saltar des d'una pedra. Ara, si com l'Albert Puigdevall. Si una piscina tens un trampolí, ja està, ja se t'acaba. No. Vale, va, segon meló d'estiu. Què diu? Cafè amb gel o sense? No m'agrada el cafè. Molt bé. Sense. Sense. En plan, està escarós el cafè amb gel. Jo em també. Em sap greu. No m'agrada gens. Amb gel. No m'agrada gens. Passa més ràpid, passa més fresc. Jo no sóc molt de cafè, però crec que diria sense. Sense. Hòstia, jo el cafè sóc dels... Va, i ara començarà en Josep, que és l'últim ja meló d'estiu, que diu bungalow o tenda d'acampada? Bungalow. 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 Els dos. Que algú digui fer bivac. Jo crec que tenda. Bivac. Quin? Jo crec que tenda. Tenda? Els dos estan... Jo és que estic dividit, perquè el bungalow és més còmode, però és que la tenda també m'agrada molt. Té aquell encant, el rotllet de la tenda. La tenda és divertit. El rotllet de la tenda, bueno. Sí, el rotllet de la tenda mola molt. Sí, està bé. És veritat, això, eh? Però un dels més... És que la tenda s'ha de muntar. Ja. També estic d'acord amb una cosa, que és, ja que te'n vas fora de casa, és com que hipoteques la teva comoditat, per tant ja vas a la tenda, que és com més experiència, no? Crec que l'últim cop que vaig servir una tenda, no la vaig desmuntar. Va anar directe a la bessura. Ai, que de tenda. Això ha sigut un retret força lleig, Adrià.
No, perquè estava patada per culpa del meu cosí, saps? Va, seguim amb els melons perquè en Jordi ens porta un meló sorpresa. Surprise melon. No és un meló, és una crítica. Ah? Vinc a criticar a un tipus de gent que em va arruinar la infància i és que quan era petit hi havia gent que deia, feia una cantarella que era tariro tariro, mujer y marido. Què collons us passava? En plan, per què? Però quina necessitat? Fes-ho amb l'entonació. Fes-ho amb l'entonació. Tariro, tariro. Mujer y marido. Home, per què ho fèieu? Algú de qui ho feia? No ho si sé. Ho feia no me'n recordo. A darrere no una persona ho feia i em sembla una puta vergonya, sincerament. Està al nivell de quien se pelea se desea. És pitjor. És literalment segur que... O sin pelea no hay pelea. No. No. Sin pelea no hay pelea. No, com és? Sin sangre no hay pelea. Sin pelea M-word. No la podem dir. Dir que era el mateix tipus de gent que deia frases de la que se avecina. Aquest tipus de gent, de veritat. És el mateix tipus de gent. Tariro, tariro. Mujer y marido. Mujer y marido. I es deia les excursions, perquè a les excursions sí. Sempre hi havia algú que es declarava. I la cantarella aquella de bus, que només es fa l'autobús, fora d'allà és una tonteria, però dintre l'autobús encara més. Què és? En Pau s'ha pixat en un pot de cacaulat. Què? No això? Aquests això, els nens ho canten al bus. Ara, veus, la dia sí que té infància. En Pau, sabies un pot de cacaulat? Bueno, en Pau, en Jordi, el fill. Puto Pau, no? Qualsevol nom, i anava saltant de nom en nom. I després diu, no, jo n'he sigut, qui ha estat? I diu un altre nom. I després segueix la cantarella. No, el guai era quan amb els bolis ens punxava i deia, m'he punxat de gravuitis. Què? M'he punxat d'Uriolitis. Això és veritat. M'he punxat de Joanitis. Jo sempre em punxava de Jordi Titis. Un altre meló que ens obre la meva germana i que diu, per què l'anunci de Don Simón porta 40 anys en antena sense haver-lo canviat? Hòstia, perquè Don Simón és la cosa més cunyada que hi ha molt de temps. És que és pic del cunyadisme, Don Simón, també. És pic del cunyadisme. Van fer el puto anunci aquell tirant bif a Granini. No, hem de parlar sobre aquell anunci. Van criticar una altra puta empresa per la puta cara. Sí. No com les naranjas de Granini. Don Simón, sí, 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 100% natural. 100% natural. Home, són competència directa. Però l'anunci aquest... pots fer això? L'anunci aquest de l'anunci de sangria Don Simón, que és el que surten els nens aquells de la platja que ja, ara ja deuen estar a la residència d'avis els ocellets. O sigui, aquell anunci, quan es va gravar? Jo també tinc dubtes. No sé, però té un encant. D'anuncis així. Si el canviessin ara, no sé. Fent disrespecte a l'altra marca, també hi ha el de Coca-Cola amb Pepsi. Que, sí. El de Pepsi que utilitza les dues Coca-Coles per anar a la màquina expenedora. Però fa servir Coca-Cola en plan, és una cosa explícita o és una miqueta d'easter egg? No, sí, sí, posa les dues Coca-Coles per... posar-se sobre les Coca-Coles i prem el botó de Pepsi. Però posa Coca-Cola... Don Simón era molt més hype, perquè sortien amb trongers i deia, sí, en Don Simón tenemos las mejores naranjas, no como Granini. Granini es una puta mierda. No, sí, deia, otras marcas hacen esto mal, no sé qué, no sé cuántos, i ficava la puta imatge de Granini. No, és que deia Granini. Sí, deia. Beef gratuït. Meló, en queden dos, un d'aquest i un últim d'en Jordi. New The News ens diu, meló o xíndria? Fàcil, xíndria. Ai, perdó. Jo és que... depèn, però crec que ara em quedaria amb meló. Ara, després del que he viscut... jo em puc menjar una xíndria sencera, per tant... Hòstia, jo, dintre que m'ha quedut amb els dos, xíndria, sempre. Xíndria, jo no sem- xíndria. Jo 100% xíndria. Prefereixo muló. Jo també muló. Muló. És que la xíndria és aigua. És aigua. Jo prefereixo no. Xíndria, tot i no, així... Però... no hem parlat mai de fruites, però no són les dues millors fruites ni de cap. Ni de conya. Però és el típic que relaciones amb estiu. D'estiu per mi és topo xindria igualment, eh? Les madoixes. Madoixes. I les cideres són millors que els molons i les xindries. Hòstia, és un banger, eh? I un abricoc? Què? Un abricoc també. I un nispro també. Els paraguais també estan bons. Ui, els paraguais. Els paraguais són una puta locura. Són un escàndol. Què els hi ha passat? Per què estan en aquesta forma? Ah, per cert, no es diuen paraguais, es diuen paraguaians. Faré una pregunta de molt tonto, ja. Però necessito fer-la. Abricoc... res, no faig la pregunta. Oriol acaba de preguntar si el abricoc i el barcoc és el mateix. Em sap greu, Oriol, per viure a ciutat i no saber-ho. Banyoles, que és una ciutat, eh? Capital del món. Jordi, va, l'últim meló. Moló. Obrim molons. Vale. I això era una cosa que pensava que era una por irracional que tenia. I és que quan anava a cagar... tenia por que m'ataqués una serp mentre es cagava. El cul. Sí. Fins que un dia l'Adrià em diu, saps que un tio
Estava cagant i una serp li ha mossegat un colló. Jo. Hòstia, doncs no és una, és una cosa que pot passar. Jo pensava que no podia passar. Però que és real. Em pensava que la serp s'afogaria per allà baix, però no. Crec que et vaig ensenyar una foto i tot. No, sí, jo això he vist... I des de llavors... Jo no cago tranquil. I des de llavors, més por o menys por? Jo tinc molt de por. Jo quan cago, estic com dos minuts... Perquè quan acabo de cagar, miro el mòbil. És una cosa que faig sempre. I quan estic mirant el mòbil, vaig així de tant en tant, per veure que no hi hagi cap serp. Ah, i l'altre és pensar, una serp si des d'aquesta t'acaria lentament o saltaria ràpidament? Saltaria ràpid. Això, l'últim que faig de tu. Va molt lent i com... Crec. Vols dir? Sí. Ai, Jordi, sí, sí, m'has posat aquí un dubte que mai m'havia plantejat. Jo tinc un buff, que és un avantatge, el fet de viure en un pis, que penso que la força de la gravetat és superior a la serp i que no pujarà tant. És un buff. Per què, hòstia, una serp, si vius, jo què sé... Té gravetat zero, una serp. No, però... Es poden colar per les... Però en un pis, un bloc de pisos, que pujarà fins a dalt la punta serp. Fins al tercer pis. I aquella que van trobar l'arbre, com va pujar, doncs? Vale, però creieu, què va passar? Queda't aquí una serp mentre estàs cagant o no? Jo crec que sí. Bueno, òbviament, atacar-te... No, però poder no tassar algú allà que et toca. Home, jo entenc que hi ha un sistema de clavergaram potent. No, però això hi he vist gent que sí, que li ha passat. Però no només una serp, que li han sortit altres animals. T'ho dic en sèrio? No havies d'haver dit això, No havies d'haver dit això. Ara no podràs cagar en pau, o què? No podré cagar gens en pau. Quins animals eren? No, ara mateix no m'ho cap, però jo me sona d'haver vist de gent que ha dit que li han sortit diversos animals. Un cranc, per exemple? No, no, cranc no. Un cranc no, però animals tipus de... aigua dolça, suposo... Un ànec. No, però no ho sé. Bueno, gent, dit això, anem a tancar els molons i anem ja per acabar la sabeta. Se'ns està anant la llum, ja. Se'ns està anant la llum, per tant, era... De fet, està a punt de... És Golden Hour a full, ara, A full, a full, a full. Grau, un vestit vermell, ben ros a la cara, Sí? Va, és un guiri que te cagues. Bueno, amb la camisa de guiri. Anem a tancar la sabeta, esperem que us hagi agradat aquest nou format, Splash, Splash. Tornarem el mes que ve. Abans d'acabar, jo volia dir una cosa. Ui. A veure. Ja, ja serà la calentada mensual d'en Grau, no. De que haurem de fer alguna cosa perquè ell ho diu. Proposo't aquí, ara que tenim un moment, inaugurar el nostre Joan Sibeques / col·laborador extern de la Sabeta amb la seva primera aparició i per fer-ho bé, jo crec que en Joan Sibeques hauria d'anar a fer un xapussó a la piscina i tirar-se doble tirabuixó triple esquena. Joan, et sembla bé? A veure, estàs disposat? A veure. Jo crec que tardarà una mica. No, aguantem el directe un minutet que es canvi i podem viure el seu, seu salt des d'allà. A la maleta hi porto un banyador per algo. Joan, és que tenies ganes de tirar-te. No, és que Joan, va. Doncs, de mentre que som aquí no es canvia. Sabeta. Dóna'm una sabeta. Tu, què fas, tio? És la sabeta. Passa'm una sabeta. Sopar d'empresa, com ho fem? No, home, el 27 teniu disponibilitat. Passa'm sabetes. Podem fer dinar d'empresa? No, jo tinc claríssim. On s'ha de fer el sopar, eh? Bueno, a un lloc on te va cremar fa poc, que està un fire. Umbré. Està un fire. Puc. Sopar. Jo surto de treballar a les 10. Jo igual. Sí, tardet. Aquí planificant el sopar d'empresa. Va. Jo igual. El podem emetre en directe. Perfecte. Grau, passa'm una sabeta. Farem un directe d'Insta fent el sopar d'empresa, eh? No m'escolta, tio. Teniu dubtes si en Joan, si veureu en Joan Sibeques, no patiu que porto un banyador que és un puto fluorescent. És un puto subratllador. Es veurà el d'això des d'aquí? Des d'aquí es veu el trampolí. Què collons carda aquest tio? No es veu el trampolí? Acaba d'atacar a programació. A veure, un moment. Quasi que rebenta el meu ordinador. No hi ha el meu ordinador, però quasi que el rebenta. No, home, el trampolí és molt guapo, no? Enfoguem el trampolí. Tira't de caps, Joan. Ah, sí, m'acaben de dir... Ara, de veritat. M'acaben de dir que la sub que ens han donat abans, la seva se l'ha menjat l'Oriol. Oriol, vinga. Va, pringa, per tirar sabetes. Mentre en Joan va preparant-se... En Joan ja està preparat, l'Oriol menja la... M'agradaria molt el plano d'en Joan tirant-se i l'Oriol mirant-se menjant una ceba, tio, seria la polla. No, i ens el mirarem tots des d'aquí. Com ho fem? Ens aixequem o com voleu fer? No, home, des d'aquí... Clar, és que ara hem de canviar planos de càmera, tu. Hòstia, que dolent està, tu. No ho recordava. Anem a girar aquella càmera. En Sibeques, mentrestant, fes una passarel·la... Joan Chico Fitness, eh? Uà, Joan. Que es posin amb nosaltres els dels ximbres, va. Ara amb en Joan, què? Joan, vols dir unes paraules abans de tirar-te? Tira't mortal enrere, se diu una pica. No calen paraules, només que els ximbros... No sé per què critiquen.
Ara, Joan. Joan, Joan, Nobel de la Pau, eh? Sí, sí, literalment. Joan, va, Joan, amb quin salt ens faràs avui? Hòstia, ara et tiro una sabeta i te un típic. Un típic? Un típic de caps. Per tancar la sabeta d'avui, en Joan, ja et pots anar preparant, doncs. Moltíssimes gràcies a... Digues. Trampolí. Sí, sí, trampolí. Trampolí. Moltíssimes gràcies a tothom que ens ha acompanyat avui. Dia força ressecós. Sí, no, però dia de reflexió. Sí, de reflexió. Hem sortit endavant. Ha estat bé. Merci a tots. Recordeu ja aquest mes que no tenim tantes coses, ja anirem penjant tot a TikTok amb els clips que molen tant i que són tan xulis i que us aniran sortint per allà al TikTok, i que podeu recuperar tot això a YouTube i a Spotify. I res més, alguna cosa abans de tancar i que en Joan estiri? Que em foten fora. Salut i força al Canut. Que no salti, Joan, aguanta! Aguanta. Des de casa envieu ànim en Joan. Hòstia, està guapíssim, eh? Sabeta Splash. Sí, no, tanquem així. Tanquem amb en Joan tirant-se, sabeta Splash i sintonia. Grau, passa'm una sabeta. Va, Joan! Joan, abans de tirar splash, has de fer algun crit de guerra. Es veu bé. Crida sabeta Splash. Però com te tiraràs? Sabeta com? De cap. Nil Fuardo, puc agafar el telèfon, tio. Ja, és que potser sí, eh? Sorprèn-nos. Ara! Confronta la bèstia.